des de nou bares per tots els països catalans, això és la rabassada. Amics i amigues, benvinguts de nou a la rabassada, el podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesant, l'Oriol Lapere i l'Iñaki Sola, tres nois de Nou Barris que, en comptes de la Dulceida, tenen com a influencer cert grup polític armat del nord d'Irlanda. Som aquí després d'un llarg estiu on, per descomptat, ens hem relaxat i hem gaudit del dolce farniente, però tornem amb les piles carregadíssimes i ara toca tornar a solcar les corbes de la rabassada de nou. Segona temporada que encetem, com sempre, amb els cartutxos ben carregats de bales i la furgoneta a rabassaire ben plena de benzina. I és que avui parlarem d'aquells éssers que regalen ulleres de sol a nanos famolencs de Sud-àfrica, que es graven al Japó rient-se al davant de cadàvers o que promocionen trastorns de conducta alimentària amb els seus continguts. Exacte, avui parlarem d'influencers, però per fer-ho convidem una persona que, malgrat ni se Mataró, creiem que és un pèl més assenyada que la majoria. Com estàs, Berta? Molt bé, m'ha agradat molt com comenceu el podcast, la no veritat. No sé si t'agradarà com continua després, esperem que sí. Aviam. Esperem que sí. A veure, bueno, ja veurem. Creuem els dits. Avui l'Iñaki ens deleitarà amb el dietari del viatge d'un influencer al continent africà. En Marc s'imaginarà com serà Catalunya quan els influencers en prenguin el poder a punta d'iPhone i jo mateix us faré descobrir tots els xafardejos més rellevants dels famosats catalans amb la col·laboració de la nostra convidada que els coneix ben bé a tots. M'encanta el meu món totalment. L'has clavat avui. Jo crec que avui tens la secció guanyadora. Bàsicament he agafat el loft, li he canviat el nom i l'he fotut a mig del programa. La primera al front ja, eh? Loft 2, aquest cop és personal. Escolta, estimat oient o oienta, per si us n'havia oblidat de qui érem, us recordem que som La Rabassada, un podcast autogestionat de quilòmetre zero, sense additius, i produït des del Casal de Joves de la Prosperitat de la República de Nou Barris. Ara. Seguiu-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa, així com una temporada sencera de programes tan bons com aquest. Sí, una temporada sencera, gratis, de res. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a YouTube en Gloriós HD i també a Shein, on podeu tenir un 10% de descompte en la vostra propera compra amb el nostre codi de promoció CayetanosGulag1714. Repetim, CayetanosGulag1714 per un 10% de descompte. Això arrenca i no s'atura i, com va dir la famosa filàntropa Maria Pombo, no se puede abortar si dentro hay un bombo. Ara. Hora de fer un tomb. Capítol número 15. Aos influencers. Estimats oients, sabem que ens trobeu a faltar, per això encetem la temporada amb un tema sucós. Avui toca parlar d'influencers, els verdaders protagonistes de la frase «Stop making stupid people famous». Ho sabem, no hi ha prou corbes a la rabassada per passejar-los a tots, però avui intentarem que tots, inclosa la nostra flamant convidada, se'n vagin una mica calentets a casa. Res, o sigui... Jo us he avisat que tenia la regla, que estic molt sensible. Tranquil·la, no són cap atac personal, bueno. Serà tot en crítica, temes abstractes. Crítica constructiva, fins sí. I que jo crec que tu hi estaràs bastant d'acord en la majoria, o així ho penso. Espero, a veure. Mira, jo he buscat a Google què vol dir influencer i m'ha dit que un influencer és una persona que destaca en una xarxa social i expressa opinions sobre un tema concret que exerceixen una gran influència sobre moltes persones que la coneixen, especialment pel que fa a hàbits de consum dels seguidors. Els influencers són, per tant, els tertulians de la generació Z, perquè, igual que qualsevol polla vella que surt al matí amb el basté, parlen d'absolutament qualsevol cosa amb autoritat i, alhora, són presentadors de telebotiga que intenten vendre't qualsevol producte, per dolent que sigui. Per mi, però, aquesta definició és una mica incompleta. Per mi falta el component del postureig i l'exhibicionisme, perquè sí, els influencers són exhibicionistes per naturalesa. L'esfera privada per ells és inexistent fins al punt que serien capaços de documentar la mort de familiars propers per treure'n rèdit a les xarxes, com ha passat. Això no és un condicional. Heu vist el Get Ready With Me d'aquella noia? Ui, sí, la que diu... Bueno, Get Ready With Me, que se aborto mi abuelo, que dan al tanatori. No. Get Ready With Me para ir al tanatori de mi abuelo. Se sent el seu germà plorar. Ese es mi hermano, está llorando porque acaba de saber la noticia. Veus? Com estaria d'acord amb nosaltres? Les pestanyes, no? El primer que va fer això no va ser un noi que va fer un TikTok ballant després de morir el seu avi? ¿Qué tengo que hacer para que vuelvas conmigo? Vamos a dejar... I la foto anterior era el seu avi mort al llit, així. Sí, per mi això és el pic de la xarxa social. Sí. Des d'allà hem anat cap a baix. No es pot superar. Per això deia, no?, que
al final, no sé per què ho he dit en condicional, perquè són coses que ja estan passant. Exacte. Sí, hi ha molts tipus... Puc afegir una dada? Sí, i tant. Abans deies que els tatuians de Generació Z, perquè són com qualsevol polla vella que surt del matí amb el Basté, la Berta Roca va col·laborar al matí del món arrac, bueno, però ella tant, no és... o sigui, les coses... No, però no té polla, ni és polla vella, és cony jove. Per tant, exacte. Bueno. No sé si ho ha fet millor. No. Ok. Bueno, hi ha molts tipus d'influencers, aquí els criticarem a tots. N'hi ha, per exemple, els que decideixen lucrar-se a costa dels seus fills i exposar menors 24/7 a les xarxes, com és el cas de Verdelis. És una tia navarresa, però de les dolentes, és a dir, espanyola, que té 8 fills Carlista. I que grava i publica absolutament tota la infantesa de cadascun. No és gaire agosarat pensar que els seus fills són bàsicament eines que serveixen per ser mercantilitzats i crear més contingut. La consigna és clara, com més nens pareixi, més pasta guanya. Us poso exemples dels títols d'alguns dels seus vídeos, perquè us en feu una idea. Primer dia de col·legi de Miren, que és, imagino que és la seva filla. Sí. Bueno, imagino bé, perquè quan té 8... No és l'armari de l'Ikea que s'ha comprat. No. Les mellizas se ponen sus primeros pendientes, o fins i tot l'esquizofrènic parto vaginal natural nacimiento de Julen. No. Que és el vídeo amb més visites. Sí, sí, sí. Hòstia, i no sé si està monetitzat, però si ho està, la tia es deu haver tret uns bons quartos. Sí. No és l'únic vídeo de naixements de fills, perquè en té com 4 penjats, o sigui, bastant... Sí. Hòstia, veia... Literalment, des que els nens surten del cony, ja estan exposats. És bastant heavy. No, és que literalment, vull dir, ho estan gravant a primer pla. L'invers que els típics famosos que surten a les revistes del cor, que fins als que fan els 18 tenen la cara blorejada, sí, sí. Al revés, aquí és, a partir que neixes ja ets un actiu. I et pixelen quan et fas major d'edat. El nen surt com, amb el codi de descompte tatuat així al cap. Creieu, és com el Benjamin pobret, Button, però de... Sí. Creieu que el fill menys preferit de la Verdelis, el nen que menys estima, és el que menys monetitza? En plan de que mira les estadístiques i diu, buah, este vídeo està yendo fill, fatal. El fill que menys estima és el que no ha nascut encara perquè no monetitza, efectivament. Reunió familiar a casa, avui has baixat un 10% de visites aquest mes. A la teva habitació. T'has despavilat. I heu vist el que ara ha fet una TikToker, que és molt coneguda perquè fa exactament el mateix que la Verdelis. L'únic que continguts com ara el parto de mi hijo ho penja a una xarxa en la que has de pagar si vols tipo, veure el parto. L'OnlyFans de parts. OnlyFans de neonats. Contingut exclusiu sobre els meus fills. D'entre ells... Mams, no? Mira, doncs seria un molt bon nom. D'entre ells, el part del meu fill. Això no és com... S'ha fet molt viral, això. Això no és com o sigui, el niu de pedofília més gran que existeix, perquè qui sí. Vol pagar per veure nens si no és un efectivament. Pedofil? No ho sé. És xung. És molt xung. O la Dark Web o l'Oli Mams. Hi ha un altre tipus d'influencer que són els hooligans o militants de la pressió estètica i els TCAs. Tenim gent del fitness que ensenya cossos dopadíssims, plens d'anabolitzants que ho fan passar tot per natural. Tenim noies que han passat pel quiròfan amb operacions, retocs estètics i ho amaguen els seus seguidors. O, per exemple, youtubers que són autèntics policies de la nutrició i et torturaran si decideixes menjar-te una hamburguesa aquesta nit. Sí. Els influencers de Healthy Lifestyles i torrades de quinoa en el bocat també són en aquesta categoria, evidentment. I sempre apareixen tots perfectes, sense ni un gram de greix ni d'imperfeccions i sempre disposats a vendre't la magofada o estafa més bèstia, sigui un producte o una rutina. Per exemple, per perdre 50 quilos en 10 dies o per tindre un cul que riu tant de la Kim Kardashian. No es podia saber que tot el que provoca això són complexos i trastorns de conducta alimentària en noies en no poder assolir aquests canons reals. I, de fet, els trastorns cada cop apareixen sobretot en nenes més joves. Jo us puc posar un exemple proper. Jo vaig fer de profe d'anglès d'una nena de 10 anys i ella deia que mirava TikToks de conegudes influencers, no sé, l'Àngela Mármol o així, i em deia, ai, tant de bo està com ella, i és en plan... té 10 anys més que tu, que això no és culpa ni molt menys dels influencers, no? Però és una mica com perquè veieu les dinàmiques que hi ha ara, que no, cada cop des de més petites sí. Imposen aquests cànons de bellesa. Què opines tu d'això, Berta? Jo n'he parlat obertament moltes vegades, a mi és una cosa que em fa molta por. En el cas de l'Àngela Mármol, per exemple, d'ulls pits operats. I el target de l'Àngela Mármol són nenes, de 10 a 12 anys com a molt. Són nenes que segurament tenien, o moltes, no ho sé, el mateix tipus de cos que l'Àngela Mármol, i jo no em vull imaginar com deuen créixer aquestes nenes, que veuen que la seva referent de sobte supera les tetes i ara està molt de moda, voy a cumplir mi sueño, passaré per quiròfan i m'operaré els pits. Jo és una cosa que crec que hem de vigilar molt i prefereixo mil cops més una Paula Gonu que ho va amagar fins que no va sortir la llum perquè tenia dos globus i se li veia molt, que no pas una que ho ven com qui va comprar el pa. Després... Bueno, però amagar-ho també té el component aquest negatiu de dir, en plan, creus que això pot ser natural, no? Si... Sí, però sempre et pots refugiar en el que va dir la Paula Gonu. Com que no sabia com em quedaria i no sabia lo perillós que és, em vaig voler esperar, que és mentida, és simplement que no et vas atrevir a dir-ho, l'únic que se't va notar massa. Però fer publicitat d'una cosa que pot crear tants complexes... A mi això em fa fòbia, ho trobo terrorífic. Sí, sí. No, clar. Doncs un altre tipus d'influències que hi ha també, que els he qualificat com a
cada vegada que parlen puja el pa. Vale? Són, no són només influencers feixistes i mascles alfa com Jordi Wild, Roma Gallardo o The Wall Street Wolverine. Aquest, digue'm, deixa'm dir que aquests em semblen els més perillosos de tots. Sí. O sigui, aquests tios però són... D'això ja tenim un programa a la rebassada que qui el vulgui escoltar està penjat a, sí, a YouTube Macho i a Spotify. Jo crec que són la gent que més mencionem aquí. Sí. La sí. Que més portem a la rebassada. Doncs no, no estic parlant d'aquest tipus de gent només, ni de gent com les Pombo, que són pitjor que Primo de Rivera. Estic parlant del tipus d'influencer que es veu amb la capacitat d'opinar de coses sense tenir-ne ni idea, o fins i tot d'abanderar-se d'una lluita política per monetitzar-la. Us venen noms al cap? Jo us en porto un. Les de Bermud. Us ho recordeu? Alla, però qui se'n recorda d'elles? Déu meu! O sigui, feia que no escoltava de Bermud. Són reconegudes transfobes i, com tothom sap, sí, expertes en relacions internacionals. Cada cop que hi havia algun conflicte, havien de fer el seu post alliçonador ple d'errades a Instagram que deia... ¿Qué está pasando en insertar país? Vengo a explicarte a ti, tontito, sí, lo que está pasando. I copiant-ho tot de qualsevol lloc d'internet, creient-se el Che Guevara per ser molt revolucionari. Bueno, és un exemple, n'hi ha de molts més. Jo recordo, per exemple, com va esclatar el conflicte del taxi de Cabify, com van sortir tots els influencers a donar suport a Cabify. Que no, presumptament, potser hi havia Cabify posant pasta al darrere. Sí, segurament. Presumptament. Segurament. Presumptament. Això és com fort, no? Sí, sí, però és el que passa. Justament, a fa poc, ha pujat un... Que, bueno, no és el mateix cas exactament, però és una cosa, una dinàmica semblant. El Tamayo va crear el bulo aquest de que havia sigut funat o cancel·lat i acaba de treure un vídeo de mitja hora de com construeix tot el bulo i tota la desinformació. I ell literalment truca a un diari i els pregunta quant costa posar un article criticant aquest pavo. Fent 200 euros. Una altra persona, i li diuen 200 euros i posem, i no posem ni que està... que és un patrocinant esponsor, ni que res. Que patrocinant ni res. I paga 200 euros i surt a Tamayo, de youtuber d'èxito a explotador laboral. Què? Sí, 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 és així de fàcil. O sigui, jo, si ara algú de nosaltres volgués pagar 200 euros i cancel·lar-te, ho podríem fer. Exacte. Uau. Ara, si podem augmentar lo del cau, podem aprofitar el rebuff aquest. Tu aprofites, sí, ja m'és igual, és que no cal ni pagar 200 euros per cancel·lar-lo. Per als nostres oients tenim un Verkami a la descripció, per tant, si voleu anar contribuint, no. Sí, sí. Bueno, també tenim uns que em fa molta ràbia i ja queden només dos tipus, ja acabo. Sí, sí. Uns que em fa molta ràbia, que són els influencers turistificadors, que són aquells que es dediquen a publicitar aquell gorg del Ripollàs que només tu coneixies, o a promocionar el teu bar de confiança que encara no havia estat envaït pels guiris a Barcelona. Bueno, això ho està fent Barcelona Secreta en bars de nou barris, sí, i estic fins la polla. Sortiu d'aquí, tio. No us volem. Mira, qualsevol restaurant que tingui una etiqueta, perquè jo he vist etiquetes d'aquestes típiques com de... Com el del Jacques Michelin, hi ha un que posa, aquí comió Top Food BCN. No entreu, escopiu a la porta, tio, ja. És com el de joc de cartes, no? També l'enganxina que posa joc de cartes, pues, o el TripAdvisor. Sí, sí, però de cartes té enganxina. Sí, també. Sí, però Marc Ribas el que fa és, en comptes de posar l'enganxina, agafa amb el braç i trenca el vitrall i el traspassa. Aquesta és la marca de joc sang de cartes. No, no, però sigui, és molt fort. I també hi ha les Horda Twins, que no sé si us sonaran, són unes bessones que agafen i... Són les que ballen? No, aquestes són... No, aquestes són... Exactament. Uau! No, m'estic sorprenent a mi mateix, també. No tinc TikTok. No, però hi ha aquestes noies que es diuen Horda Twins, que són com unes bessones que viuen a Barcelona i són com angleses o alguna cosa així. Oh, no. Foten tot de plans de... This is the best night out in Barcelona. This is the best bar. I van al Xoco. I van a qualsevol bar mig bé de preu del mig bé de preu i sense la carta en català, segurament. Sí, sí. Seguríssimament, ja t'ho dic. Qualsevol restaurant que no compleixi les normatives, allà van. Qualsevol que pagui menys de la meitat del salari mínim, allà tots. Doncs vinga, que em falta l'últim grup d'influencers, que és el que he deixat pel final, que és el gruix principal, no? Que és el grup que jo he anomenat influencers de L'Oreal. I L'Oreal en qüestió, evidentment, són viatges, plans caríssims i esdeveniments. És segurament el grup més nombrós i representatiu del que són els influencers. Mostren absolutament tots els aspectes de la seva vida. Tot és instagramejable i qualsevol cosa és susceptible de ser penjada a les xarxes, fins i tot els negrets de l'Àfrica. Normalment acostumen a triar bé el que pengen i reflecteixen una vida perfecta, idílica, plena d'experiències i amb un nivell de vida que acostuma a ser inassolible per la majoria de la població, que és pobra com nosaltres. El posturatge és el seu leitmotiv, també les aparences i la pertinença al grup. És per això que tots es relacionen entre ells. És el cas de la Dulce Squad, per exemple, i tota la gent que viu del cuento al seu voltant. O tots els esdeveniments que organitza Estrella Damm. Tu això deus saber alguna cosa, no? Us dic una cosa, crec que em deixaran de convidar. No, home, no. No conec. Perquè vaig dir que... Ah, sí, que vas dir que no t'agradava la cervesa, no? Però això no, jo no trobo tan greu, en veritat. Estrella Damm és molt més, no, que la cervesa. No, perquè podran Estrella Damm s'associa al Mediterrani, no? No, tenim aquest producte que no té tant de gust de cervesa i et diran. A mi em cauen molt bé els d'Estrella Damm i fan uns esdeveniments molt xulos. Berta, si a mi em convidessin, jo seré el primer que hi aniria. Home, i tant. És una cosa que parlarem, que és que jo crec que també tenen... És increïble com tenen subornada mitja Catalunya a base de només cervesa. No, no. A mi
inclòs. Voldam, des d'aquí, envieu una samarreta meva, no, guapa. Aquí, de moment, està molt guapa, estem sisplau. Amb la resistència de Carles Andreu. Els vins que agraden a tot Déu. Ja hem fet la falda. Sembla mentida, però tenim patrocinador. La Berta estava flipant. Estava pensant que era una coreo. Som molt underground, però hi ha algun boig que ens ha pagat per veure Pi Blanc aquí. Que fort, no? És molt heavy. Molt bé, bueno, mira. Doncs tornant una mica al fil, els influencers aquests viuen fora de la realitat, d'esdeveniment en esdeveniment, i és per aquest motiu que veuen normal queixar-se a les xarxes per cobrar 15.000 euros per treballar dues nits. No. Una. Ah, una nit. Una nit. Tot plegat amb una aura de consumisme extrem perquè t'estan intentant vendre i fer publicitat absolutament tot, perquè sí, encara que es facin passar pels teus amics, l'únic que volen és vendre't productes. És cert, però, que hi ha influencers que no tot el que ensenyen és una vida idealitzada i inassolible, però us he de dir que potser no sé quins em semblen pitjors, perquè aquells que et venen una vida perfecta ensenyen moltes coses i tal, però els que exposen absolutament cada racó de la seva vida i dilueixen la vida entre allò privat i íntim i la vida pública, no sé si estan contribuint a una cosa que tampoc és positiva. Veure, diluir... No, és a dir, cal gravar el teu part i penjar-lo? Però diluir, vull dir, si han gravat el seu part, s'han gravat amb el seu avi mort davant i aquestes coses, no han diluït, o sigui, s'han carregat la frontera i han tirat cal viva a sobre, bueno, vale, no, com no, si fos el PSOE, tot, i ja tot està. Tot el gremi dels influencers i dels streamers i tot això, s'està passant el que vindria a ser els drets de vacances, de l'horari laboral, pel forro dels collons. Qui viu d'això? O sigui... És com el tema aquest de l'Ibai que deia, és que fa com 2 anys que no faig vacances. Clar, això és un greuge que realment, o sigui, jo no veig cap sindicat de... No hi ha sindicats d'això. No hi ha streamers a la porta de Twitch, sí, no. Fent un strike, clar, per... Pot semblar una ximpleria, però clar, és gros, perquè o sigui, realment és com estàs a la merced del mercat lliure, de lo que ingressis, no?, per anuncis i per tot. O sigui, realment, qui... No sé si tu penses... O sigui, a mi em fa ràbia que ho digui l'Ibai i tothom, uah, sí, realment treballes molt, estàs tot el dia treballant no sé què. Ho diu la Rivers, perquè va dir el mateix, no tenemos vacaciones, i com que és TikToker, la del trabajo, a ver si trabaja, no sé què, no sé quantos... O sigui, a mi em fa ràbia... Sí que és cert que és una realitat, realment no tens vacances, però quina vida tens? És que la compares amb la de qualsevol persona normal, ja, és que... i normal sí. Que no tinguis vacances, perquè es pot interpretar que la teva vida són sempre vacances, sí, és que jo, depèn, clar, de com ho dic. És veritat. Realment no estan pels ingressos, sinó també una miqueta, suposo, per la imatge que dona. Perquè, clar, aquests tots acabaran dient no, és que tienes que esforzarte la vida, todo te llega, no sé què. Cap d'aquests té una mentalitat realment de classe obrera, no? Esforzarte... Tots són traïdors de classe. Esforçar-te la vida, jo vaig escoltar que la... Hòstia, ara no em surt el nom de la que era nòvia del Risto Mejide. Laura Escanes. Laura Escanes curava 30.000 paus per un post a Instagram. Cobra més. Bueno, pues, pitjor m'ho poses. Tra vacances. El doble del que jo foto... Vacances? Què vols, vacances? El doble del que jo foto anualment, ja veus tu. És que... Bueno, sí, com sigui, els influencers han vingut per quedar-se i cada dia més empreses aposten per ells, els tenim fins i tot a la sopa i molts cobren barbaritats per publicitar, com deies tu ara mateix, marques a les seves xarxes. És un nou paradigma que mercantilitza gairebé tot, també les experiències i les relacions, i que s'escampa com una taca. De fet, jo crec que són unes dinàmiques que també afecten a tots aquells que no som influencers, perquè al final imitem una mica el que fan els influencers sense rebre res a canvi, no? És a dir, tots quan anem de vacances pengem tot el que fem, ens exposem molt, no? Però sense rebre diners a canvi. Avui intentarem entendre, no?, perquè la gent vol i necessita saber què fa, on és o quan caga una persona aliena que només és famosa per penjar contingut a les xarxes i per contrarrestar tota la tabarra que us he donat i tot el que, com sempre, he rondinat i criticat, portem una convidada d'alt nivell que ens aportarà una visió des de dins que, de ben segur, és molt més positiva que la meva. Llavors jo crec que la podríem presentar ja, no? Home, i tant. Sí, que parli una mica. Criada a la vila on va arribar el primer tren de la història de l'Estat l'any 1848, que fa pinta que no canvien des d'aleshores. Has vist? És el mateix. I mira com van ara, perfecte. Sí. No falla ni un. Jo crec que no l'han canviat des del 1848. És possible. Bueno, i nascuda a la mateixa ciutat com personatges cèlebres, com The Tides, amb indubtablement el millor directe de Catalunya, Nacho Vidal o la graciosíssima Sílvia Abril, té més seguidors a TikTok. És veritat, fa molta gràcia la Sílvia Abril. Sí. Té més seguidors a TikTok que habitants té Mataró, perquè ella en té 237.000 i Mataró en té 150.000, més o menys. Sí. Presenta el Loft de la Corpo amb la Xenia Casado, té un podcast que es basa en xapes d'ella sola parlant durant 30 minuts i, diguem-ho clar, és una de les creadores de contingut per excel·lència de Catalunya. La tenim al top 3, podríem dir, no? Doncs donem la benvinguda allà a Berta Roca. Estàs d'acord amb les reflexions que hem fet en aquesta intro? No res personal, eh? No en totes. Vale. Començo? Sí. Aviam, lo de la Inés Hernán. Ja ho sé que potser ho deies amb humor,
Però jo entenc el seu punt. Sí, 15.000 euros jo és també, molt. Jo també l'entenc. Però si el compares... Exacte, jo crec que no es queixava d'això. Clar, clar, clar. Ara, és el de sempre. I no sé què més has dit que he pensat. Bueno, deu ser humor, no ho diguis, perquè llavors... Sí, jo entenc el punt. No, no, el que passa és que no pots pretendre que la gent cobrant el sou mínim empatitzi amb tu perquè no has cobrat 15.000 euros en una nit. Jo sempre penso, això és una cosa que hauries d'haver penjat en el círculo verde. Exacte, a coses, millors amics i ja. Sí, que les expliques amb els teus amics i fan gràcia i es queden aquí, però que no pots explicar a tothom perquè la gent mai empatitzarà amb tu. I, bueno, i més quan tens un públic suposadament sensibilitzat d'esquerres, perquè ja és, bueno, sí, literalment és la Yolanda Díaz de les xarxes. Sí, la faixionària. No, és que és veritat, vull dir, està vinculada a su mare. El braç armat del PSOE. Sí, sí. Una miqueta Inés Hernán, perquè... Clar, llavors... La pija i el quinqui i Inés Hernán. Sí. Llavors, és normal que el teu públic que és més sensible amb això, doncs li pugui molestar, no? Però alhora també entenc que en termes de gènere, doncs que estiguis cobrant la meitat del que cobra un tio per presentar el mateix que tu, sí, també és una mica... Aquesta queixa sí que és lícita. Sí, sí. No, i el Benidorm Fest, en aquest context, sí que ella portava el pes de la presentació, perquè sí, la resta eren gent que no havia presentat. Jo m'estalviaré la xifra i no diria quan... Sí, un percentatge, digues un percentatge. Digues, mira, he cobrat la meitat o... O sigui... Si no et paguen bé, per lo menos, parlàvem amb el Repre, que ell sí que deu de rebre un bon sou. Sí. I sí, que t'assessori també, suposo. Doncs abans de fer... Hi ha molts influencers. Que no... perdona, Abans de fer el tomb per la rebassada, et farem unes preguntes molt ràpides per conèixer-te una mica millor. Vale. És un pim-pam, però t'hauràs de mullar, vale? Molt bé, m'encanta. Vale, llavors comencem suau. I aquí, si voleu, feu-vos les preguntes endavant. Vinga, va. Influencer de referència. És l'única pregunta suau, ja t'aviso. Juliana Canet. Vale. Fins aquí les preguntes suaus. Molt bé. Dintre de l'Star System català, sembla que tots us porteu molt bé, però hi ha d'haver algú, una persona, grup de música, qui sigui, que no et faci bona espina. Català, eh? Català. Català, sí. I would say Jean Reich, perquè és la fàcil. Hem dit bueno, català, eh? No, joder. És molt català. Tio. Jo, no, a gilipollas jo no els accepto directament. Sí, no. Et diria en Jerry Kerry, però és que ara ja som amics. M'ha donat un Jerry sac de flors d'avui. Hola. Això ho parlarem pom, a la secció. El pom és seu? Què? El pom és seu. Sí! Ah. Ha vingut a disculpar-se amb un ram de flors. Hòstia, tu. Disculpar-se per què? Mira, perquè estàvem enfadats, perquè un dia li va fer... Hòstia, aquí comença el safreig, Berta. És que realment estàvem molt enfadats perquè ell i jo érem normal i corrent, no? En plan, ens portàvem bé perquè érem creadors de contingut. I un dia veig que... Es va crear massa contingut, no? No, el seguia a Twitter i em surt Jerry li ha dado like a este tuit. I era un tuit agafant un vídeo del Loft i posant aquesta colla de subnormals, la la la. I jo li vaig enviar el tuit i li vaig dir Jerry, tot bé, és que li has donat like a això, és no tu i jo, la portada. I bueno, va ser per un malentès, jo que em pico molt, doncs el vaig insultar en el programa, després ell, després jo, i em va venir un dia de festa, el Massorrer, de fet, a demanar-me perdó, supermalament, i jo estava una mica agobiada, bueno, havia begut una miqueta. I avui s'ha presentat amb un ram de flors fantàstic que fa molt bona olor. Mira, a mi el Jerry em va guanyar des que em va convidar al concert de Figaflaues. Em va convidar al backstage. Fucking engrunetes. Allà em va guanyar. És que jo crec que realment és molt bon noi. I és que no el conec, aleshores. Des d'aquí salutacions al Toy Toy, el Policlin, el Pol Solernou, íntim amic de Jerry i Querry. Per cert, felicitats, Pol Solernou. Que avui és el seu aniversari. Tu saps qui és, no, el Toy Toy, a Twitter? Ni idea. No, home, no. Ja no tinc Twitter, ja no tinc Twitter. Ah, hòsties. Vale. Està a Twitter, tu. T'han manejat també. No. Dit, no, que està molt afectat. Free Marc Lesant. Sí, està molt afectat que Twitter, en general, diu. Ah, no, em pensava que era una broma per en Jerry Kerry, que li han tancat el compte. No, l'han tancat el compte a ell. L'han tancat a mi, sí, no, per això ho deia. Però dic, en plan, tu estàs voluntàriament fora de Twitter. Sí, sí, perquè em queda una de hate que vaig dir, però vaig no veure'l. Massa informació, massa rajades. Continuem. Això eren les preguntes ràpides. Preguntes pim-pam. Les d'ara han de ser més pim-pam, vale? I ara passem a la part política, al moment on pateixes pel que has de dir per tal de no perdre seguidors, que no estic d'acord amb el que tu expresses ara mateix. Digues. Bé. Quin seria el teu referent polític? Un nom. Artur Mas. Cambra de gas. Pot ser convergent, tampoc. Si era diu Sílvia Orriols, se'm cau el cul al terra, No, no, no. Saps qui és Sílvia Orriols, sí, Sí. Puigdemont. Vale. Acceptem, banquem. Vale, està bé. Versió lesbiana, el nostre president. Versió Puigdemont lesbiana. Va, Iñaki, pregunta el clàssic del programa, va. Vinga, aquí tenim un clàssic que és que va sorgir arrel de les últimes eleccions, que és Xavier Trias o Jaume Collboni? Trias. Vale, molt bé. Bé, resposta correcta. Perquè és català. Que ens enganyin, però en català. Val, jo feia la Exacte. Tal qual penso així. Jo també. Bueno. Sí.
Home, pot treure més, això té més carisma. Per lo que és a l'APM, a mi em dona més carisma. Té molt de carisma. Defineix-te políticament amb una etiqueta. Ets indepe? Ets de dretes? Com et definiries? Indepe, independentista. Independentista, eh? Bé. Obertament. I en l'aspecte, com si diguéssim, de classe d'esquerra-dreta? Ara, si dius centre, no, ni d'esquerra ni de dreta. Òbviament no es pot dir centre. Vale, però si centre-dreta. Ah, no? Sí. Et diria que sóc d'esquerra, però porto un estil de vida que per la meva edat no és gens d'esquerra. No, home, no. Aleshores, no, en ideologia... Si gaudeixes de la vida, pots gaudir de la vida sent d'esquerres. I tant. Però estàs sent una persona assalariada, realment, o sigui, estàs generant una plusvàlua al teu client. O sigui, realment, tu pensa en la pasta que està generant ICAT o Catalunya Ràdio amb el teu servei. És que tothom em diu el mateix, jo penso que tot i així cobro molt bé, Marc. Bueno, doncs precisament d'això anava la pregunta d'ara. Però els teus superiors cobren més. Enllaçant amb la següent pregunta. Sí. I perquè no diguis la xifra exacta, no? No cal, no cal. Per quants cops multiplica el salari mínim el sou que paguen a la corpo? Fem una divisió? Jo que sé si són uns 10.000 al mes, que deu ser més o menys, però és broma, és broma. Ah, vale, no m'ha dit, hòstia, ojalà, mare meva. Com ho saben, no? D'on han tret els comptes? Ho gairebé duplica. Ah, bueno. Bueno, doncs tampoc. Home, mal, està bé, normal. Està bé, joder. Llavors és un sou... Que miro al lado mileurista, eh? És una miqueta miro al lado mileurista, la corpo? Miro al lado i funcionario? Miro al lado i panza. Sí. En el cas dels companys del meu equip, jo no. I la Xenia tampoc. Bueno, vale. Està bé. Bona definició. I amb aquesta resposta correcta jo crec que anem amb la segona. Acabem ja amb el tom a la rebassada. Bueno, vull dir, acabem aquesta secció de preguntes, anem a fer el tom de la rebassada. No sé si t'ho ha explicat el Marc, però aquí a la rebassada sempre portem algú a fer el tom a la rebassada, que és la carretera on els anarquistes de la Guerra Civil portaven a justiciar els seus contrincants polítics. Òbviament nosaltres no volem matar aquí ningú. És recordem metafòric. Sempre és tot, presumptament. Llavors, com avui la temàtica és els influencers, tu hauràs de portar algun influencer a qui portaries a la rebassada. O algú relacionat amb el món dels influents. Llavors, et deixem una estona perquè pensis i nosaltres anem amb els nostres candidats. Vale. Si vols començar tu, Iñaki. Som-hi. Jo vaig amb plat fort, eh? Sí? Vull dir, vaig amb una que la veritat és que tenia bastant ganes de portar i avui és l'ocasió perfecta, que és Marina Gers. Molt bé. La resposta que seria Josep Pàmies si fos noia i amb un cos normatiu. Vale, sí, és... vale, ben pensat. Vale, la negacionista de les influencers, conegudíssima per col·leccionar conspiranoies, tal i com Catalunya col·lecciona cops de penis flàcid a la cara per part del PSOE. Tal qual. Vale? Marina Gers, entre els seus grans hits, destaca, per exemple, com deia, que l'aigua deshidratava. No comments, sí, que hi havia una no aigua, bullshitting. Era una aigua que hidrata millor, no? Sí, perquè o sigui, t'intentava vendre una aigua amb biomarcadores de no sé què i aleshores et diu, no, perquè aquesta sí que hidrata, l'altra no. Hòstia, puta. Saps que és com... És com els que quan van anar a Madrid van agafar la neu i la van començar a cremar. Exacte. Van dir que era com plàstic. Uau, molt fort aquest moment. Jo li diria que provés l'aigua destil·lada i a veure què passa. Dos, et va dir que et podies curar del càncer anant a l'Amazones. No estic de conya, de veritat, això ho he traspassat textualment. Anant a l'Amazones a fer-te un tractament amb plantes, cosa que demostra que l'únic tractament a base de plantes que has fet és fumar-te un porro com un braç de gitano de gran. Total. Vale? O sigui, literalment deia que... Tractament amb plantes de l'Amazones és només... Jo conec la coca. Ayahuasca. Cultiva... Ayahuasca. Full, ayahuasca. Vale? Tres, que paraules textuals, li encanta vomitar. Què diu? Diu que ho fa cada dos dies perquè això li fa sentir millor, dic textualment per ella, me limpia por dentro. Aquí no farem més comentaris que un sonat i grupal amiga de T40. No, i pren aigua destil·lada. Si vols fer una neteja per dins, sí, una mica de lleixiu també. Amb lleixiu i cap endins. Sí, com deia el Donald Trump, no? Que per una mica de, sí, de lleixiu al COVID. Amb vena. Bueno, això, per cert, beure aigua calenta ho va dir la Paula Gó, no? Pel COVID. Uau, molt fort aquest moment també. Sí, és que hi va haver molt negacionisme per part dels influencers. La Selena Gómez també es va tornar negacionista, recordo. Va dir algo rollo, en plan de... No, Selena Gómez també està una mica d'arranjar. Pobreta, però jo sempre la justifico amb la malaltia que té que l'ha fet tornar. Sí, al final lo de Disney i no. Jo recordo una... És una que surt a Élite i sortia Benvinguts a la Família. Com es deia? Ai, no me el nom. Bueno, que és d'aquí del barri, de fet. Doncs... La Yasmina Adri, sí? No. No, aquesta no. Yasmina Adri, si estava... La Georgina Amorós. Yasmina, si estàs escoltant això... És de Nou Barris, és de Georgina Amorós. Sí, crec que sí. Sí, és molt fort. Sí, doncs es veu que... Jo recordo un dia que va fer literalment això, penjar una foto de no sé inconscients, poseu-vos la mascareta, no sé què, i el següent post era ella en un vaixell amb 10 persones, en plena pandèmia... Molt bé. Clar, suposo que és com, tia, almenys amb un mariner de merda. Espera't dos dies a penjar-ho, no? Pues mira, parlant de la
pandèmia. Quart, evidentment, Marina Llers, negacionista del Covid-19, vale? La qual cosa es pagava menys 1,01 als 6 Sportiums més a prop de casa teva. I per acabar, pues, aquesta és una de les últimes que a mi m'ha fascinat, ho sento. S'ha fet musulmana, que això evidentment no és dolent, vale? No. Tot i que podrien convenir que per una dona pues, és un downgrade en quant a drets. Vale? O sigui, no va ser millor, precisament. No és un bon plan. No és un vale? bon plan. Però hi ha una cosa molt graciosa, que és que una de les raons per la que va dir que s'havia portat a l'islam era portava un hijab blau i deia me pega con los ojos. Això a mi ja em sembla el súmum de... Doncs mira, jo com sóc nazi em faré budista perquè l'esvàstica no, em pega. Jo ho he pensat abans. Okay, és com una raó molt superficial per justificar una decisió molt transcendental. Aleshores, sí, és com si, per exemple, jo què sé, Bin Laden hagués dit és que vaig a fer l'atemptat de l'11S perquè les torres em fan ombra. Sí. Perquè m'he llegit un llibre de la Marie Kondo i el Feng Shui de Nova York no m'acaba d'agradar. No està en ordre. S'ha de fer un edifici només. I aquesta seria la meva candidata. Per bueno, mi, molt bé. Jo crec que bona candidata, ben triada. Sí. Si us sembla, vaig amb el meu. I tu què, Marc? Qui portes? Doncs mira, jo, obviant el tema que portaria de rebassada, tots els influencers o streamers que evadeixen impostos i especulen en una fila índia de genolls des d'Ordino a Andorra fins a Collserola, val? Vull desmarcar-me de les respostes òbvies portant-hi un streamer a priori menys conegut que es diu Agustín51. Uau! Algú us sona? Agustín, que filla puta! Jo el conec per coses recents que han anat passant darrerament. És dels majors subnormals que hi ha aquest món de Twitch, que ja és molt dir. Sí, no, és un dels grans subnormals de Twitch. Berta, tu dius que no et sona, Agustín51? De res. Tu creus que m'he inventat el nickname o que estic parlant d'algú altre? O sigui, en plan, és real, Agustín51? 100%. És que jo t'ho juro que quan ho vaig llegir a la redacció vaig dir este Agustín51 no és un gilipolles i vaig dir no, estan agafant i estan parlant amb un pseudònim d'un altre streamer. No pot ser nom real. I no, es deia Agustín4Numeritos. Per afrejant al gran Marc Serrats, Agustín és el seu nom i 51 són les hòsties que li falten. Literal. Doncs mira, jo número. Un, es veu que és un youtuber andalús, cosa que ja només això ja qualifica per anar a la rebassada. Dos, és expert en... Cada meva sogra... Cada dia estic més d'acord amb la Digispert, eh? Digispert. Estava low-key basada. Dos, és expert en Fortnite. Això és, crea la seva fortuna en base a fer d'hipnotitzador professional de nens de 7 anys perquè els seus pares puguin marxar a fer gintònics al carrer Tuset. Irònicament, i això també dic, que gràcies a Fortnite és de les poques persones que es podria permetre formar una milícia per ell solet, saps? Podria fer el seu propi exèrcit. Sí. 3, es va mudar a Andorra el 2018, és a dir, fa 5 anys, perquè ja li agradava pues, molt el Toblerone i va dir, pues, allà em podré menjar més. I el tabac mal filtrat també li agradava, tant és així que ja porta vivint això, 5 anys. I 4 fa uns mesos, quan Andorra va dictaminar que els seus residents haurien d'acreditar tenir un mínim coneixement de català, ho recordareu? Els sí, heu d'aprendre català per viure, eh? Aquest es va queixar? Es va queixar. No, però dictadura. Va parlar de Andorra dictadura. Sí, no, o sigui, era tens un nivell... el tall? No tinc el tall, però bueno. Doncs fes-lo tu. No, deia això, que era una puta dictadura, que no tenia res de català i que no volia entendre'l, de què em sonarà això, i que a ell li agrada mudar-se, diu, a països lliures. Sort que l'Agustín no és una noia d'Escaldes amb un embaràs no desitjat, perquè aleshores s'adonaria d'una cosa bastant heavy. Sí. Però literal va dir això, que era una dictadura fer que residents d'un país aprenguessin el seu idioma oficial. És que em va fer molta gràcia. Doncs que marxi, és que tan difícil. Ara. Clar que sí. Bueno. Però a Catalunya no, eh? Jo, és que, literal... No, que es mogui un altre. Que no marxi a la seu, per és això. Que marxi cap a dalt. És que és un nivell de tercera de la S. Llengua. Sí, i el millor de tot és que ho va justificar dient, és que, clar, imagina-los per un andaluz, com dient, somos subnormales. Ho va dir, eh? És que, clar, allò era contraproduent per part seva. Per dir, sí. No sé. Oye, és que diu, encima andaluz, com dient, no espanyol, no. Sí. Com si fos... De abajo. Com si ho tingués més difícil. Però ell mateix, ho va dir, jo no he dit res. I per ser un nivell de català que finalment el govern andorrà no farà aprendre els youtubers. No. Per què? És la gent més important que hauria d'aprendre català. Perquè va dir que només la gent que treballi de cara al públic. Una persona que li veuen 30.000 persones en directe no treballa de cara al públic. En cap sentit. I que literalment només viu allà per pagar menys impostos. En plan, és com la gent que més ganes tindries de que marxés, llavors com més coses els has de posar. I sent justos, són de la gent que més aporta riquesa al país. Clar, què fots? És molt heavy. O sigui, bueno, però el que passa és que comploren 4 friquis i streamers amb unes habitacions amb més neons que el Club Paradise i per on hi han passat més prostitutes que el Club Paradise, el govern andorrà sí que corre a legislar.
Tot plegat una lliçó de cultura de la brillantment andalusa Agustín Cuatro Numeritos, una lliçó de llengua d'un paio que si encadena quatre paraules seguides sense dir en plan o sabes es caga a sobre, un paio que quan es va fer viral, us ho juro que no donava un crèdit, però no tot és bullying a Andalusia perquè aquest és el mateix youtuber que va ser agredit a una caseta de la Fèria d'Abril a Andalusia perquè sabien que ell tributava a Andorra, el van pillar i li van fotre d'hòstia. Ah, sí. Què dius? Sí, sí, bueno, això ho va explicar ell. Ho va explicar... Creu-te el que tu vulguis, perquè... Visca Andalusia lliure. Poso... La lluita andalusa marca el camí. Jo poso bastant en dubte les paraules d'aquest noi, d'aquest peça. Bueno, molt bé. Uri, quin és el peça que portes? En el meu cas, l'acció ha estat ben fàcil. Avui portaré a la rebassada una madrilenya. Hòstia. Ara, vale, amb això ja n'hi hauria prou. Però és que, a més, resulta que és filofeixista, un motiu més per ajusticiar-la. I què més? És pija, és molt pija, és catòlica, és conservadora i he de dir amb molt mal, que també té molt mal gust perquè està casada amb un borjamari, un gaietà, que diríem aquí, amb pintes de torero i de simpatitzant de Primo de Rivera. Sí. Vinga, intenteu endevinar de qui parlo. És ben fàcil, no? De la Pombo. Exacte, MP. Maria Pombo, de la persona que va decidir que era molt bona idea posar l'himne d'Espanya durant el seu casament. Hòstia, I quan ho va posar a la Resistència, sí, sí, la vergonya aliena que vaig passar en aquell moment de que ningú li va riure la gràcia. Bueno, gent que li falta ploma al cos. Sí. Últimament només va a la Resistència també gent que no, o sigui, que no fot riure. Que no hauria d'anar a cap programa. Que no hauria de tenir un micròfon a 500 metres de distància. Sí, David Roncano, vols dir. també. Parlem d'una tia amb un altaveu de 3 milions a Instagram, una miqueta més que tu, Berta, que va deixar... No, bueno, però anem bé. Que va deixar anar aquesta opinió gens controvertida. Si eres responsable o maduro para tener relaciones sexuales, también tienes que serlo para asumir las consecuencias. Abortar significa perder una vida. Sense comentaris, Que, També va participar en una manifestació convocada per Vox i, com no, segur que no endevineu què va fer quan va viatjar a Àfrica. Fer-se fotos amb els negrets. Evidentment, va penjar fotos amb els negrets ben somrients, on deia: caricias y sonrisas que te llegan al alma. Hashtag eternamente agradecida. Son felices con tan poco. Tal que... qual, la puto frose, Dios mío, qué ràbia. Va, no m'espatlleu la secció, sisplau, que aquí la tinc tota ja guardada. Jo crec que no cal explicar més, no calen més comentaris per dur-la a la rebassada. Què en penseu? Jo és que... Bona candidata, A mi la Marina Lleres em cau molt malament, però és que la Maria Pombo és espanyola. I jo, davant de l'odi, sempre poso a un espanyol. Per tant, jo decideixo Maria Pombo. Però la Marina Lleres no és espanyola, també. Ah, falta la Berta. És que no el coneixereu, no tindrà cap mena de gràcia. Ens estàs subestimant, Però ens ho pots explicar, sí. Vale, Berta, jo m'enduria la rebassada a un noi que es diu 13 a TikTok. Per què? Doncs perquè recentment ho ha deixat amb la seva nòvia. Bueno, la seva nòvia el va deixar ell, vale? I eren una parella que capitalitzava molt la relació, feia molts vídeos junts. Al cap de 2 mesos de quan anaven junts, van agafar una casa, se'n van a viure junts, tenien 1000 mascotes, i la noia li ha dit: que no m'agrades més, que et deixo. Ho han deixat i al cap d'una setmana la noia aquesta ha començat amb un altre noi. Doncs ara aquest pavo, cada puto vídeo, fent-li bullying a aquesta noia, enviant-li indirectes, tal, augmentant encara més, o sigui, incitant a que la gent ho diguin a aquesta pobra noia. Una mica és el retuit Gabriel Rufián que fa sempre, no? Mira, més o menys el mateix. Perquè la gent li vagi. Sí, és el no estàs tan bona puta dels influencers. Mira, tal qual és això, vale? Gent que substitueix TikTok, o sigui, substitueix la teràpia amb TikTok, no? Sí. Parlant d'això, perquè, o sigui... Ara ha fet una cançó, la noia es diu Sofia, i ha fet una cançó de... bueno, una part de la lletra diu: la corona ja no és de Sofia. A veure... La cançó del teu nòvio rapero, Està fent la Shakira, però en versió home, Shakira, no? Mica. Hòstia, allò de la Shakira, bueno, ja en parlarem. I només per això, bueno, jo sóc molt fan, de la Shakira, a veure què dieu. L'últim de Desitja la mort de l'avi dels teus nets. L'última cançó és dolentíssima, no me la puc posar, no la puc sentir, i sí que crec que sobrava. Sí, home, una mica sí. També sobrava Piqué. Sí. Ara comença a sobrar Piqué ja, Estem en aquest punt. Com pot ser perquè la Shakira... Estem a començar a cremar samarretes amb el nom de Piqué. Com pot ser perquè la Shakira hagi fotut com 80 cançons que dius ja són masses de la ruptura amb el Piqué i encara així, o sigui, el Piqué sigui tan ruïn que encara segueixi sent la persona menys posicionada? Això és veritat, És que realment... Sí, tota la raó. Doncs aleshores... Ara hem de fer les votacions per triar qui de les els quatre candidats, diguem-ne, que és més arrabassable. Vale, jo saps què? Jo crec que avui guanyes tu, perquè realment... Sí, és que Maria Pombo... És que Maria Pombo és insuperable com a candidata per la arrabassada. Per tant, doncs, votació unànime, no sé si ha Maria passat mai... Maria Bomba. Maria Bomba, que te'n vas una estoneta al racó de pensar amb una metralleta. Anem a una miqueta de tertúlia, no? Sí, anem a fer la tertúlia, que tenim unes preguntes preparades per la Berta. La Rebassada, el podcast que es passa da frenada. No se funcionava tot.
No, Murcia Franco a 4 millones. Pues yo a los fascistas los mundiales, igual. Igual, igual. Bueno, hem vist molts tipus d'influencers, Berta. Sí. Ara toca preguntar quin tipus d'influencer et consideres tu. Dels que ha anomenat ell, que me'ls he escoltat tots, jo diria que estic en l'última. Dels de L'Oreal. Sí, vale. Però no per res. Sinó, jo crec que no mostro una vida irreal, mostro una vida bastant real, però després faig coses que veig que la gent de la meva edat no fa. Tampoc no són molt boges, però per exemple, per mi, independitzar-me sola ja és una cosa boja, tenint en compte que tinc 21 anys. Correcte. Anar de vacances 21 dies a Noruega per mi també és un privilegi molt gran, però jo crec que si em seguiu, o sigui, no ho dic per quedar bé, i per fer-me la humil, però jo crec que dins del que penjo, bueno, normal i corrent el meu contingut. I et consideres una influencer? És a dir, t'agrada l'etiqueta influencer perquè es refereixin a tu, o prefereixes creadora de contingut o que no et vinculin amb aquesta etiqueta? Abans sí que no m'agradava, però ara estem dient influencer, per mi és una cosa bona. Al final, tant de bo em pogués dedicar a ser influencer, que és que es cobra molt bé, és una vida molt fàcil, molt satisfactòria, i em fa molt feliç viure de la publicitat, si lo digo. Clar, o sigui, és que és el que hauria de dir tothom. Clar, clar. O sigui, lo raro és fer-te el víctima en plan, tio, és que hoy tengo que subir dos posts d'Instagram, estoy súper estresado. És que jo crec que encara que no estiguis en la posició encara com per permetre viure només d'això, ja és un privilegi tenir com un ingrés substancial només d'això. I tot i així dius que en català, perquè tu ets una influència catalana, sí, tu podries viure d'això, eh? O sigui, ara mateix. Jo crec que si m'hi poso, sí. L'únic que, com que estic treballant, sempre ho penso, com que treballo a la ràdio, jo crec que llavors ho dono com per... Ho tinc com molt secundari, no li trec molt de rendiment, però jo veient les meves estadístiques i tot, crec que perfectament podria viure d'això. No I com va ser el teu viatge fins a esdevenir influencer? Va ser una cosa premeditada o simplement va ser com per inèrcia i vas arribar... Jo, en català, va ser per inèrcia. Jo faig vídeos en castellà des dels 11 anys, però llavors ho vaig deixar. I vaig començar a publicar coses d'humor... Glow up. Però jo em pensava que només hi hauria la Juliana Canet i punt. Mai a la vida m'hagués imaginat això i... Vamos, jo me'n recordo. Jo sempre he confiat molt en mi, vale? I jo, a casa meva, jo pensava, jo seré algú segur, mare meva, a mi em pagaran molt bé. O sigui, bé, sí que tenies per... la idea sí, entre ser i ser, no? Jo dins meu em pensava que seria... Mentalidad tiburó. Hi ha dos fitness amb Berta Roca dient-li, tu pots. Sí, però jo era més, tipus, seria actriu de Hollywood. El que no sabies que seria, bueno, una cosa més de Hollywood, no, però de TV3, potser. De Sant Joan Despí. De Hollywood, de Sant Joan Despí. Que també està molt bé. Jo penso ser d'aquest nínxol. Jo prefereixo de Sant Joan Despí, eh? Oi? Perquè és una vida tranquil·la, però en canvi ets rica, rica, rica. Jo crec que ha de ser... Mira la plantilla TV3, tio. Li ha semblat una vida tan bona que tota la gent s'ha agafat i s'ha quedat allà com 40 anys. Sí, sí. Jo ja no diré res més. Jo tampoc, pel que sigui. Perquè al final també treballo... Mai se sap. Escolta, bueno, justament deies que podries viure de ser influencer, però clar, això també implicaria que estiguessis més estona creant contingut, més estona, suposo, o fent vivències o que sigui, o fent promos o anant a llocs, i clar, això realment seria exposar gairebé tota la teva vida a les xarxes. Per tant, podríem gairebé definir o explicar qui ets sense ni conèixer. No és pas crítica, però realment ens encoratgeix tot el procés aquest que us du a fer. O sigui, com es porta això mentalment, això de dir exposem una gran part de la nostra vida? O sigui, com manteniu el cap en ordre? A veure, és que com que tampoc sóc tan coneguda, o sigui, només em segueixen 50.000 persones, que és que no és res comparat amb la Maria Pombo. Però segueixen 150.000 persones. Bueno, doncs pues jo penso, al final però... ensenyo el que vull, no? Però i també ensenyo... és un nínxol més petit, o sigui... Sí, però això també és perillós, en realitat, perquè jo abans, quan ho feia en castellà, exacte, ningú em coneixia, i ara tothom em coneix. Quan vaig a una discoteca, em para molta gent. I tothom sap què has fet, i després, clar... I tothom sap que sóc de Mataró, per exemple, no sé com van descobrir on vivien els meus pares, quan jo vivia amb els meus pares, i em trucaven les nenes a casa de la meva mare per dir-me que baixés, i a mi això m'espantava. Però després dic, bueno, és com la vida que he triat, jo tinc clar que si tinc fills... No ensenyaria la seva cara, ni de conya, però perquè m'espanta molt, faria com la Marta Montaner, amb la Nina, no l'ensenyaria, però per la resta jo ho vaig ensenyant tot, menys on visc, que procuro que no es vegi mai. I et comporta problemes de salut mental, sí, el fet de saber que tanta gent et coneix, tanta gent, bueno, tens haters... Sabeu el que més em preocupa de tot? Que jo ara estic soltera i em voldria obrir Tinder o alguna cosa així, penso. És que només pensar en el cachondeo que hi haurà. Sí. De que algú dirà, mira la TikToker, jaja, començo parlant amb ella per la conya. Clar, tampoc saps si la gent realment, que això li passa a molts famosos, que per això relacionen entre ells, que no saps si realment toleres algú perquè ets famosa o per com ets. Sí. No? Total, no, per això hi ha tanta endogàmia. I perquè depèn de quin context també pots establir com alguna
relació com de poder xunga que dius, hòstia, has d'anar en compte amb això, has de... Total. Sí, sí, o sigui, realment has de tenir una responsabilitat amb això. Sí, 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 sí. Ho vaig parlar amb unes amigues, en plan, què passaria si comences a sortir amb un seguidor? I les meves amigues em van dir, que doncs que vigilis molt, perquè... És que amb un seguidor jo crec que seria bastant red flag ara, no? Sí. Clar, és, o sigui, a veure, red flag. Ja està, home. Bé, una miqueta red flag, no? Home, si no és 5 anys més petit. A mi em sembla molt més xungo. 5 anys més petit és 15 anys, eh? Ja, ja, per això. A mi, no a mi em sembla molt més xungo que un tiktoker home sortir amb una fan noia que una noia tiktoker sortir amb un fan noi. De la mateixa edat. Una relació de poder bastant més bèstia de sí. noia noia. A mi també. I a sí. més, tenint en compte que el meu públic són girls and gays, no tindria mai un nòvio seguidor meu, perquè és que cap home heterosexual m'aguanta, t'ho dic en sèrio. No sé per què, no caic bé. No caic bé entre el col·lectiu. I parlant de les situacions delicades a les xarxes, et fa por que et cancel·lin, com va passar amb la Juliana pel tema de l'Ibai? Sí, 100%. Em fa moltíssima por, però penso... No he dit res tan, tan greu, estic molt tranquil·la en la meva vida. Crec segur que no, segur que avui no apareix sí. un grup de cau a casa teva... Que apareguin, no he dit res dolent. Imagina... Gent de cau, folleu com bojos i alhora també feu una activitat molt bona pel món, no? Però ho dic en sèrio, o sigui, sí, una cosa no treu l'altra i si s'escolten el podcast sencer i no només aquell tall, parlem molt dels beneficis d'anar al cau. Jo no sí. sé perquè només hi vaig anar un any i va ser el pitjor any de la meva vida al cau. Perquè tot això, jo he anat al cau i ho vaig passar molt malament perquè ja tenien el seu grup i jo era una nena... molt sí, antisocial. Que senties exclosa, no? Però sí que és cert que les meves dues millors amigues van al cau i són molt diferents a mi i tenen una altra manera de pensar i una altra tot. Però alhora follen molt més que jo. I és una cosa que envejo, per cert. A tot això, no, bon rotllo. I que les dinàmiques dintre dels caus també se n'hauria de parlar en algun moment, no? De temes de rols de poder, d'edat... Això és una altra cosa. Que sí, això ni ho heu esmentat, però si ho esmenteu... No, no, que els adolescents agafin i cardin entre si, això és cosa seva. Ara, els monitors que estiguin quiets. Ara bé, no, mentida, no li preguntis, perquè... no li preguntis no, clar, com... És mentida perquè, clar, òbviament, vale? Un de cada, què? Un de cada dos no, però... És una moneda a l'aire, però si cau, agressó o no agressó, no? Es fa el meme de no li preguntis a un monitor que fa amb una de cau de 16 anys, vale? O sigui... Bueno, a veure, però és que no és cap mentida, ja va sortir el tema de la Rosa dels Vents, que va haver-hi problemes semblants, o sigui, és un problema que s'ha de veure. La Rosa dels Vents, per començar, hauria de pagar bé els seus instructors, això també és una altra cosa. Hi ha moltes coses, hi ha un cau de problemes. Tornant una mica... Uau, tornant una mica al tema de les creadors de contingut, que sou referents per molta gent, evidentment no tots esteu mateix, o sigui, dins del mateix sac, però creieu que en general sou un bon exemple pels seguidors i... Bueno, bàsicament per tota la gent que té xarxes socials. Jo crec... No personalitzo només en tu, sinó... Vale. Jo crec que en el nínxol català la majoria sí que ho som. Excepte Jean Raik. S'ha de dir que el percentatge, excepte Jean Raik, la majoria d'influencers catalans són molt més decents que influencers de la resta d'Espanya. Jo crec que sí. Va implícita. De l'estat espanyol. No ho sé, però sí que és perquè cert... Perquè hi ha nacionalitats d'esquerres. És veritat. T'imagines? No, però... Va. És veritat. Per exemple, jo crec que jo no ensenyo res raro. Quan bec, és que no bec. Quan fumo, no ho ensenyo. I si ho ensenyés, tampoc no crec que sigui algo tan greu. El més greu que he dit jo en la meva vida a les xarxes socials de moment és quan vaig anar a Noruega, a un poble abandonat, vaig dir, si aneu a aquest poble, i em vaig saber molt de greu, ho vaig dir en silenci, molt en silenci, no cal que pagueu el bus perquè us podeu colar. I em va semblar la cosa més greu del món. Però vaig si rebre... això... Una cosa, li estem robant als bàrbars del vaig nord. Vaig rebre un parell de crítiques en plan, Berta, com t'atreveixes a anar a un altre país i dir els teus seguidors, i jo pensant, home, potser no és tan greu. Una cosa, de fet, jo em sentiria malament no explicant-ho. Un senyor si ho pots fer, tens el deure d'explicar-ho. D'Holanda cap amunt et pots colar un sí, dia, però... Oi? Una superioritat moral en plan... És que, per començar, tampoc no vaig descobrir res. I com si et coles al metro d'aquí, vols explicar, no hi ha cap problema. L'única persona que es queixaria d'això és un conductor de TMB, rotllo, un revisor que està comentant per què et coles al mur. No hi ha ningú més que critiqui això. Aeroport de Dublín, hi ha aigües gratis, val? Ara, les posen en un mostrador i posen, deixeu un euro, i les posen allà sí, lliure. Jo vaig posar una moneda de 5 cèntims, i, que no l'havia ni de posar, i vaig agafar-ne 6. És la cosa més delictiva que ha fet Marc Lozano no, a la seva vida. És la cosa més I am so crazy. És la cosa més catalana so del món. És molt fort, però sí, al que anàvem... no sé què anàvem. No, sí, també anava a preguntar-te per què creieu que porteu els influencers a la societat. Creieu que és equiparable a qualsevol altra feina o...? No.
jo crec que no és equiparable a qualsevol altra feina i punt, i si ho mires objectivament, per què cobrem tant, per què cobrem molt més que un metge? Pues és el mateix que els futbolistes, al final és la publicitat va molt ben pagada i si és el que generes, és el que generes i tal. I ningú diria que no a cobrar 10.000 euros per un post. És així, absolutament ja. Ningú diria. Està i si clar. Saps que ho generes, doncs mira, jo sempre dic has de jugar les teves cartes. Si ets una noia guapa, has de fer vídeos i has de treure-li profit a ser guapa. Maria i Vallès, et faràs. És molt amiga meva i és molt guapa. Bueno, pues cada persona amb el seu, però no? Vull dir, però no és, sí, no és amic cap de la família, o sigui, eh? Sí, sí, no, jo bueno. sóc amb el Gerard, que és el seu germà petit, és el meu millor amic de la universitat. Ah, doncs llavors... No és cap crítica, o sigui, però ella s'ha fet coneguda per aquesta mena de vídeos. Jo pensava més en una Rivers, per dir alguna cosa, no? Bueno, sí, també. Ella és guapa i punt. La que no és tan guapa però és graciosa, pues traurà diners de ser graciosa cada persona amb el que vol. Ara... bueno. Jo el que penso també és, clar, la publicitat va molt bé pagada i ara tothom consumeix TikTok, Instagram i la publicitat entra per allà. La cosa és, clar, a part de tot el que implica, també es converteix una miqueta en els role models, no? En la gent en la qual s'emmiralla doncs, tota la canalla, tots sí. els adolescents, les adolescents. Clar, això jo crec que suposa ja de per si implícitament una responsabilitat, oi? Sí, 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 per això... És com el 13, el 13... No pot anar fent aquestes coses perquè, clar, o sigui, agafa i com escampa un comportament misògin, no?, entre els seus seguidors. Sí, i al final és això, vale, que tu potser no és el que buscaves, però saps que tens un públic molt petit i molt influenciable. I, per exemple, jo vaig fer un podcast dient em fa molta por les noies que superen tan ràpid, que ho diuen amb tantíssima naturalitat, no sé què, no sé quantos. La gent em va dir, no és culpa meva que tu tinguis inseguretats. Clar que no és culpa teva, però has de vigilar molt com ho vens, tio. No, clar. I vendre una cosa com és passar per un quiròfan que et pots morir. O sigui, poden sortir mil coses dolentes a l'hora de posar-te pits. Doncs crec que hem de vigilar i que molts cops els influencers van de sabiondos, de que ho sé tot. No, tia, literalment només penges vídeos. O sigui, no ets una sabionda, que la Rivers això ho fa molt. Va de llesta. Tia, que et seguim perquè fas balls. No, per res més. Doncs això em refereixo. Sí, tu crec que els hem de respectar com qualsevol altra feina, però... Clar. O sigui, penses això, que hi ha molta gent, molts influencers que no entenen això, que no són... O sigui, que són referents pel seu públic, realment. Sí. Els idolatra, les idolatra. Però molt, eh? A la Lola Lolita hi ha gent que se la tatuaria. És que és jo crec així. Que ja se l'han tatuat. Ja però se la tatuaria fumant o sense fumar? No, sense fumar. Ah, vale. Sense fumar, no cal que fumin. Es van tatuar a l'altra Rivers, tio, quan lo de... A la mexicana. 2-0. I no ho han superat encara. Prou ja, prou. Va, que això derivarà en coses racistes, Iñaki. Sí, el mexicans, bueno, si vols. Anem a parlar de la corpo, vale? La corpo? Sí. Diguem-ne que els creadors de contingut copeu força espais entre els mitjans públics catalans o fins i tot privats, per exemple, bueno, sí, RAC1 també, no? I heu rebut forces crítiques per aquest motiu. Molts es queixen que sempre són els mateixos, tal, creant oportunitats dintre del món de la comunicació. Què els respondries a tota aquesta gent? Que tenen raó. Hi ha molta més gent, molt més preparada, molt més qualificada que jo, però no podia dir que no això, tio, en plan... A mi m'agrada molt xerrar, crec que era una oportunitat molt bona per créixer i per sort em van posar al costat de la Xenia Casado, que és que som dos mons molt diferents. Ella és comunicadora i sempre ha fet això i jo sempre m'he dedicat a les xarxes socials. I al final és un producte que va sobre això i jo crec que tinc més aquesta part més juvenil i de xarxes socials i ella la part professional. Jo crec que he après molt si t'escoltes el primer programa de la primera temporada i els que estic fent ara, hi ha hagut una evolució molt gran. Segueixo pensant que hi ha gent millor que jo, 100%, segur que n'hi hauria. Però també és una estratègia de màrqueting i el que va crear el Loft i el que va posar els diners, què prefereixes? Posar una pava que ja saps que té seguidors darrere o algú que no coneix ningú? Perquè... Com va dir Joaquim Maria Pujal, don't hate the player, hate the game, no? Una miqueta? Sí. Sí, per mi seria una mica sentit, així, però... Creieu que, o sigui, evidentment, qualsevol d'aquí jo crec que aprofitaria una oportunitat així, sens dubte. Home. Creieu que us fan servir una mica, entre cometes, per reforçar com estereotips de joves i tal? Tipo, us la fem perquè sou joves, sí, tal... Sí, clarament. Bueno, aviam, parlem de que el programa per joves de Catalunya Ràdio fins fa res es deia Adolescents, XL. I hi havia en Roger Carandell. I hi havia el Roger Carandell, que tenia... 40 anys, no? Una edat d'un adolescent a cada testicle. Sí. Roger Carandell té exàmens de pròstata pendents ja, eh? Mama, no, respon el que m'has de dir. Perdó. A veure, jo crec que sí, 100%, i crec que també fem una cosa fatal a Catalunya, que és que volem omplir tots els buits. I ens fa falta la nena xinesa, el nen gay, la nena que és blanca, que és més normativa i que té el cos normatiu, i la que no té el cos tan normatiu. No cal. De debò, no cal. O sigui, pots agafar qualsevol persona que representi la joventut i ningú representarà mai tot un col·lectiu tan gran.
Però sí, clarament que molts cops m'han agafat i a mi m'han portat per parlar sobre per què escriure un diari és bo. Clar, vaig és que anar a, més... a TV3 a parlar i em van dir, clar, que a més el ser una noia, m'imagino, perquè és una activitat de noies, no escriure cada dia un diari, i jo pues, fent la tertúlia dient ja, que ja. Sí. És que, clar, és que a més són com temàtiques molt estereotipades, tipus coses que fan els joves, no? Drogues, festa, horòscop, amor, tal, però... Els joves, per exemple, no es preocupen de l'habitatge, no es preocupen de drets laborals, saps? Vull dir, també són temes dels quals podem parlar els joves i per això mai truquen. Sempre truquen per parlar teves de joves, total. Que són el que ells diuen. De fet, en tot el loft jo només he parlat un cop del preu dels lloguers, que va ser quan estava buscant pis. Només he parlat un cop en dues temporades que portem. Mm-hmm. De què pensar, senyores? Sí, sí, no, totalment. Última pregunta. Fem una última pregunta i després ja anem a les seccions. Rapideta? Rapideta. Fàcil de contestar. La faig jo, sí? Sí, sí, fot-li. Quan pots arribar a cobrar per un post publicitari o story a Instagram? Per poc, no és tant com us penseu. No, ja, és molt, no, realment és curiositat. I si no vols dir, ho entendríem, sí, però... Clar que sí. Millor una que forquilla, ho diguis, la veritat. Poc comparat amb qui? 2.000. Bueno. 2.000, bueno. Per un... Quan un... podria arribar, eh? Ningú mai respecta aquests 2.000. Això és el que podria arribar si algú té moltes ganes de treballar amb mi. Ningú, jo no he cobrat 2.000 euros per un post. I és una cosa també totalment... Com... Ah, o sigui, tu ho fas basant perquè... les estadístiques que tens. O sigui, jo passo ja... això, vale, tothom vale, em diu, vale, te'n pago 500 i jo. Vale. O sigui, no, però ningú perquè, marca un preu. No, però tipus, hi ha com unes tarifes per seguidors o per no, gent cada... a qui arribes o... Sempre hem parlat amb els meus companys de que s'hauria de tenir com un algo per poder veure quant demana cada persona. Sí. Però jo sé que demano menys que persones que tenen la meitat de seguidors meus i sé que és perquè no tinc pretty privilege. Ho dic clarament. I has rebutjat alguna oferta per motius ètics? Tipo d'alguna... Miro el contracte i el contracte posa el Reels tiene que ser en castellano. Bueno, pues ja molt em pot firmar el contracte, vaya, no? Vaya chat. Absoluta chat. Que també Berta, és Berta confort, basadíssima. No? Basadíssima ara mateix. És confort contactar-me a mi de tots els diferents que hi ha que ho fan en castellà. Informa-te'n una mica, no? És que, o sigui, hi ha gent que només mira els números. Mira el numerito mágico, dice que... Ja, però si tu mires els números i veus que el seu target objectiu són gent catalana parlant, per què collons vols que faci un reel en castellà? És que és estúpid. Perquè la gent directiva és subnormal a vegades. Bueno, doncs això és un altre tema. I perquè hi ha gent també que suposo que està ficada en termes directius i que no entén realment com funciona i a vegades només és això, és veure un numeret i veure una persona i no informar-se gens. Tal qual. Això ens ha passat a vegades. Bueno, a mi també m'ha passat personalment que tracta de ser convidat a algunes tertúlies i que em convidin només per veure que tenia un compte a Twitter Descansi en Pau, que tenia seguidors RIP i no haver-se ni informat ni dignat a buscar el Google. Això fa tant de ràbia, et sents tan tonta, tant que foto aquí. Recordar l'aparició de RIP TV. Podem rememorar 5 segons la sobrada que va ser Marlis en RIP TV. Cagant-se. Per què acceptes anar allà? Tu vas veure que va fer després? No ho vas veure. Jo vaig anar allà i els vaig dir que feien propaganda de l'extrema dreta i tot això ho feien amb una subvenció de la Generalitat d'1 milió i pico d'euros. I res, bueno, i al cap de 3 mesos... Vacilant, no s'ho van prendre, gaire bé. Busca-li el clip després, sisplau, és increïble. I es veu que després, al cap de 3 mesos, l'empresa va entrar en suspensió de pagaments, però això és una altra història. Increïble. Això és una altra història. Bueno, acabant amb aquesta interessant anècdota, jo crec que podríem tirar ja cap a la secció de l'Iñaki, no? Sí. Sí. Iñaki, recorda'ns una miqueta que ens portes avui. Bueno, una frase, per donar una miqueta... Diari d'una influencer a Àfrica. Doncs anem amb l'influencer. La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Bueno, amics i amigues, tot i que la Berta ens ha explicat perfectament com és el món dels influencers, arriba el moment del cachondeo i de llançar una mica de bili sobre aquesta gent, ¿vale? No n'havíem llançat prou. Com sabreu, a banda de queixar-se de com difícil és curar 30.000 euros per penjar un post a Instagram o narrar fins i tot per històries la forma del nyordo que ha plantat avui al matí després del frappuccino, green, tea, matcha que li ha preparat la seva filipina interna, ¿vale? Perquè tots al final venen de famílies riques, els i les influencers tenen altres aficions. Una de les més sonades, i que ara a l'estiu es fa molt, és anar a Àfrica a fer viatges de safari o voluntariat i comportar-se com si estiguessin a una zona del PortAventura. A mi em fa també gràcia com el concepte Àfrica. Sí, en plan... Tipo, o sigui, pot ser Sud-Àfrica, Marroc, Argèlia o el Congo. No, l'ubicació sempre és d'Àfrica. Sí. Fer-se fotos, tractar nens i nenes desnudrits com si fossin a Trezzo i comportar-se com una persona que de petit li agradava molt ficar-se plastidecors pel nas són una constant en aquestes expedicions modernes al continent africà. Així doncs, investigant una miqueta, és a dir, fent una cerca de 5 segons a Google, he esbrinat que aquesta gent pateix el que s'anomena el síndrome del Salvador Blanc, el qual, segons els nostres amics de la Viquipèdia, es defineix així.
La síndrome del Salvador Blanc, o volunturisme, és un concepte que s'aplica a determinades pràctiques que realitzen algunes persones quan viatgen com a cooperants, voluntàries o turistes a països empobrits pel colonialisme. Aquestes pràctiques projecten, com a norma general, la imatge d'una persona blanca que salva o rescata persones no blanques racialitzades i les ajuda a superar les seves opressions, dificultats, problemàtiques, potenciant així la idea del Salvador Blanc com a heroi. Jo crec que és molt, molt assenyat, molt, sí, sí, molt ben feta. Molt llest, la Viquipèdia, sí, en català és una delícia. El control C, el control V em dona brutal. Ara bé, investigant, he ensopegat amb un document filtrat. Ah. I és el dietari d'una influencer que ha viatjat a Àfrica aquest estiu. A veure com es diu. Es diu, i qualsevol coincidència amb la realitat és pura coincidència, ella és l'Helena Bonpreu. És que és bona, és bona, és bona. I ha anat acompanyada del seu marit, el Juan Manuel Noguer. Vale? Qualsevol semblança amb la realitat, repeteixo, és per estàs fent el... Sí. Bueno, l'Helena Bonpreu potser saps qui és. És d'un altre supermercat conegut, sí, català, el cognom. Comença per, sí, C i acaba amb Ondis. Ondis. No, era Consum. Sí, sí. Però és que no sé qui és. Ja, millor. Bueno, millor. És bueno, una d'aquestes. Ja ho buscaràs a Google. Okay. I el Juanma Castaño és el seu marit, que és, sí, un és periodista esportiu de la COPE. Últimament s'ha buscat. Ah, vale. Vale, ja està. Ja la de, ja de, cas, de, no? Dels litros d'aigua. Sí. Sí, exacte. Vale. Vale, doncs, vinga, doncs, música d'influencer ranci, sisplau. Vale, doncs anem amb la musiqueta d'influencer. És tan vídeo de... és tan música de videoblog. Sí, sí, i sense copyright. Hola, amiguis. Soc l'Helena Bonpreu, la vostra influencer preferida. Un altre cop d'aventures. Aquesta vegada, el Juanma i jo ens anem al continent supersalvatge de l'Àfrica. Estic molt nerviosa. Em sento com un explorador del segle XIX anant cap a la selva. Salvatge, inhòspita i verge. Molt currat, això. Dimarts 15 d'agost. Acabem d'arribar a l'aeroport de Nairobi, un aeroport on arriben 7 milions de persones l'any i que dona abast a una metròpolis on viu més gent que a Barcelona i Madrid juntes. Oh. Això és per allò que es pensen que és com una selva, tot, sí, sí, realment ja... Sí, com la gent d'aquí se'n va a Lleida. Exacte. Que creu que és un camps, poble. Vale? Seguim amb el dietari. Jo pensava que arribaríem en un hidroavió i aterraríem a sobre d'un llac on hauríem d'esquivar els hipopòtams. M'he quedat fascinada. Ens ha rebut... Uf, espera, que hi ha frites de soc, eh? Ens ha rebut en Babatunde, els botons de la nostra vila privada. El primer que ens explica és que s'ha fet les xancletes amb els tendons del seu germà mort per desnutrició. Són feliços amb tan poc? A l'arribar m'ha comentat que últimament ho estan passant molt malament amb la sequera i que tenen l'aigua racionada per 20 litres per persona al dia. A la tarda, en Juanma i jo ens hem donat un bany a la nostra piscina olímpica de 50 metres de llargada i 2.500.000 litres de la nostra vila mentre veiem la posta de sol. Ha sigut tan romàntic. Ara toca descansar, mentre utilitzem els natius com a esquer pels depredadors i els mosquits de la sabana durant la nit. Estem a un hotel del centre de Nairobi. El Juanma porta ja 250 interaccions socials que han començat amb «Ei tu, negrito». Podria ser Xavier García Albiol, sí, viatjant per Àfrica. No, no, negrito. Li he dit que ja no es diu així, que ara se'ls diu «persones racistes» o alguna cosa així. Ell no ho veia clar, així que hem començat a posar-li als cambrers noms de jugadors de futbol random. De moment, el Koulibaly ens ha portat el sopar, l'Eto ens ha netejat l'habitació i el Rüdiger és el nostre vigilant de seguretat. Dimecres, 16 d'agost. Oh, despertar-se a la sabana africana. Bueno, o el que queda d'ella, perquè estem en un mega complex turístic, Àfrica d'Or. Té 60 jacuzzis, un parc aquàtic, 16 senyors que van en una moto perquè no es poden moure com els de la pel·li de Wall-E i un passeig amb botigues de creps i gofres. Àfrica d'Or, ciutat de torradets de pell, digui'm. Han destruït tant l'ecosistema natural que ara mateix tinc més probabilitats de morir intoxicada pels ous Benedict que he menjat aquest matí al bufet que atacada per un animal salvatge. És molt autèntica, tot. Molt, És que és tal qual. T'has documentat molt. A la sortida del bufet, el Juanma s'ha dirigit al cambrer de l'entrada i li ha espetat molt fort i mirant-lo als ulls molt fixament, Hakuna Matata! Acte seguit, el cambrer li ha cardat una hòstia i quasi l'envia a fer un cafè amb en Mufasa. És com el Carpe Diem, no, d'Àfrica, Hakuna Matata. Clar, ho diuen sempre. Perquè no canvia el llenguatge a cada 20 quilòmetres a cada tribu. Tal qual, hi ha només una llengua en tot el món. Clar que sí, parlant africà, ja està. Sí.
Al sortir del restaurant se'ns ha apropat un grup de nens petits que ens volien vendre polseres. Hem fet el que es fa normalment amb els nens i és tradició aquí. Ens hem començat a fer fotos amb ells i aixecar-los del terra. Quan estava llançant a la Onika, la qual no es diu així, però vaig buscar per Google els 100 noms més bonics de nenes africanes i li vaig posar el primer que vaig trobar, la seva mare se m'ha apropat, m'ha arrencat els cabells, m'ha trencat dos pòmuls a cops de puny i m'ha escupit mentre era al terra. Aquí, per si no ho sabeu, això és un gest de bona educació i significa benvingut. Dijous 17 d'agost. Avui ens toca anar a safari. A l'arribar, a l'Emumba, que com ja us imaginareu també és un nom extremadament racista que m'he inventat, ens ha dit que ara enviaria un missatge al nostre xofer. Jo, sorpresa, li he dit, oh, amb senyals de fum? Quina passada! A l'Emumba em mira estranyat i em diu, no, per WhatsApp, salvadora blanca de merda. Ai, la gent està en hospitalària. Ei, però no penseu que hem vingut a fer coses de turistes, eh? No, no, no. Hem vingut a integrar-nos a la seva cultura. Avui al safari, quan el jeep se'ns ha espatllat, hem decidit seguir les tradicions de la zona i amb això vull dir que els hem posat uns grillons, ens hem pujat a sobre seu i els hem fet seguir el recorregut del safari a Collibé mentre els hi pagaven cops de fuet. Ei, i pels que sempre ens dieu racistes, perquè ho sapigueu, els hem donat unes ulleres de sol perquè estiguin còmodes. Els donava el sol a la cara. És que vale? És molt ultraviolada la llum. Sí. Però que siguin amb un codi de 10% de descompte, sinó perquè els hi dones. Correcte. Exacte. Clar. Després del safari a l'arribar a la nostra vila, hem estat parlant de com de privilegiats som de tenir aigua potable, menjar i un sostre sota el que dormir. Perquè, com tothom sap, això són privilegis i no necessitats bàsiques que haurien de cobrir els drets humans. Tot això ho hem fet mentre en Simba, que no es diu així, però jo només recordava aquest nom africà de la pel·li del Rei Lleó, ens fregava els cais i ens feia la pedicura amb l'aigua que tenia reservada per veure ell i la seva família avui. El Juanma li ha preguntat per sisena vegada que s'hi coneix el Pumba, que vol ser el seu amic. Porto ja tantes vegades dient-li que és un dibuix animat i que no existeix, encara que, bueno, creu en que no hi ha masclisme al periodisme esportiu. Per tant, lo del Pumba, pues tampoc és per tant. No voy a dimitir. Ui, s'acaba el viatge. Divendres 18 d'agost. Oh, quina pena. Avui ja marxem d'Àfrica. En general. Ai, la vida d'influencer és tan dura. Viatjar, penjar posts a Instagram, fer promos d'empreses que atempten contra tots els drets humans que existeixen, anar a Dubai a que se't caguin a sobre del pit tres pinces àrabs que suen petroli. Tant de bo tenir una vida més senzilla, com la gent d'aquí. Caminar 30 quilòmetres per anar a un pou a buscar aigua, lluitar contra la malària. Ai, tant de bo tenir una vida tan senzilla i humil. Bé, ara anem cap a l'aeroport i tornem cap a Barcelona. Una llàstima i ja estic estressada perquè demà hem de refer maletes per anar-nos a les Maldives. La gent no sap el que els influencers patim moltes vegades. Però les fas tu, les maletes? No, me les fa la meva filipina. I fins aquí el dietari de l'influencer, molt bé. Bravo. Inspirador autèntic. Una inspiradora merda de persona, no? Sí, sí. Qualsevol coincidència amb la realitat és pura casualitat, vale? Juanma Castaño, no em denunciï, sisplau. Bueno, ja he fet el disclaimer. Elena Consum, si escoltes aquest programa... Doncs, Elena Consum, mira, bon preu, mira, bon preu. Bon preu, vine com vulguis. Anem amb la meva secció, si us sembla. Vinga, Marc. Ja fotem. Això ho hem de dir després. La Rabassada. Spotify, iBox i YouTube. Berta Roca, què tal? Molt bé. Quin és el teu imperi romà? Hòsties. En què deuen parlar? De què deuen parlar la Kylie Jenner i el Timothée Chalamet? Em crida molt l'atenció. I he vist que tenen una foto al mòbil junts. Però de què deuen parlar? T'ho dic molt en sèrio, em crida molt l'atenció. Creus que donen per parlar de temes molt elaborats? Com en Raúl Alejandro i la Rosalía, jo crec no. Que no. O sigui, estan a nivells com... Però la Rosalía potser està una mica més elevada intel·lectualment que la Kylie Jenner. Sí, però que en Raúl Alejandro... No, sí, clar. I que en Raúl Alejandro també, però per això em sorprèn com aquestes dues parelles... Jo crec que el que fa el Raúl Alejandro quan no sap què respondre és tirar-se a terra al fer això del cuc que fa. Sí, el foll a terra. Sí. Tal qual. Però és que hem de començar a acceptar que des del principi ara es veu que Raúl Alejandro i Rosalía és que no feien bona parella. No, és que no feia cap sentit. Què dius? Avui estava tornant a veure els vídeos i deia és que feien una bona parella. I el que està fent el Raúl Alejandro amb la Regina és... Manipulació emocional. Atemptat emocional, manipulació emocional. Ah, bueno, no parlarem d'això. Ja saps com són els del reggaeton aquests. No et pots fiar d'ells. Acabarem parlant com la nostra iaia. Això és un tuit
extraordinari. Escolta'm, Berta, he de dir que la teva feina, bueno, la feina que fas tu i tota la gent del món influencer realment la considero vital per la cultura catalana, de debò, eh? Perquè encara que sembli banal, vale, realment només amb fer un TikTok amb una coreo d'una cançó sped up dels Figaflaues ja esteu fent més per la llengua que Gabriel Rufián, Jordi Évole, Ada Colau i Leo Messi plegats. Home. Correcte. Què dius? És que n'has posat un parell que... Ja, bueno, està, què dius? Vale. No sembla difícil perquè no ho és, no ho és. Però no si mires la perspectiva és bastant colors, eh? Realment. Sou un pal de paller de la societat de Catalunya. I què vol dir ser un pal de paller de la societat de Catalunya? Pregunto, Berta. Què vol dir, Marc? Jo t'ho dic. Tres coses, en principi. O sigui, segur vol dir tres coses. Estiuejar la Costa Brava de Begur cap amunt, tenir VIPs de tots els festivals de Catalunya i que el cantant de Búhos prepari gin tònics en persona. Amb una mica de pols. Amb una mica de pols, vale, a dins. Jo això ho he viscut en persona, t'ho juro. En plan, no, sempre portava un gin tònic en mà. El cantant de Búhos. Però Marc, diuen que el de Búhos... Però és superindepe. Marc, algun dia explicarem el que ens va passar a tu i a mi a unes festes de Gràcia? No, perquè ja ho explicaré jo després a la meva secció. Oh! Oh! Vamos, vamos. Endavant, endavant. Si vienes al CEO, no deixeu d'escoltar la rebassada ara mateix. I el que també vol dir, Berta, ser influencer català és tenir un programa propi a la Corpo. Això és així. Podria ser pitjor. Sí. Jo soc un ex-tuitaire i ara treballo per la Corpo com a client, però tu estàs ficada allà amb la Xènia. Sou pioneres amb el Love. Com us hi trobeu allà? Còmodes? Bé? Molt, a mi m'agrada molt, tant de bo us renovem sempre. Us deixen fer bastant, eh? Sí, tot, no és broma, tot. No, està bé. En plan, fan de tècniques de so també. Només allà, em van treure un dia perquè vaig mencionar en Jordi Pujol. Ah, i ah, home, és que... Què vas dir del Jordi Pujol? Home, és que vas a l'Intocable. No, i em van dir que durant la campanya electoral no es podien dir no. Ah, sí, és veritat. És era, veritat. Com, era com una necroporra? En plan de, Jordi Pujol... Jo no, la, vaig jo tinc dir, la necroporra, quina any? Música escoltes segons... El vol de mort català. Però no podia dir noms, bueno. I qui escoltava Jordi Pujol? Només Jordi Pujol. És que no Manel, me'n recordo. Manel, evidentment. Ah, doncs vaig dir alguna cosa així, vaig anar a lo fàcil, sí. Ah, una que... cosa car que... Jo crec catalana. Que de l'accent busto cap endavant no se'n recorda de res més. Però bueno, en fi, en tot cas, Berta, els i les influencers us fareu els reis i les reines de Sant Joan d'Espí i quan passi vull que te'n recordis de nosaltres per donar-nos i que sigui una engruneta de diner públic perquè, com va dir el pensador i filàntrop porto-riqueny El Alfa, tots anem darrere del mateix objectiu Bitcoin efectiu. És increïble que arribi en català també. No. Que fort. Home, que canti en català ja a l'Alfa. És per això que he decidit imaginar-me no, com serà... No, l'Alfa no, l'Alfa. L'Alfa, sí. És clar, ho he fet així per la sonoritat, però està mal escrit. És per això que he decidit imaginar-me com serà la Corpo del futur d'aquí uns 5 anys, quan el 90% de la plantilla actual hagi mort, excepte Arcadi Alibés, que jo sospito que està momificat en vida. Qui és el tal Arcadi Alibés? És l'extraterrestre que van trobar a Mèxic. És el d'Aicà? Que ha fet el meme. No, és? És un d'esports de TV3 que... I quants anys té? 810. I d'aquí 5 anys tots els influenciadors catalans tindreu el vostre propi programa a la ràdio i jo m'he imaginat així. Vols explorar-ho? Sí, 100%. Amb aquesta aventura, doncs comencem amb el primer programa. Què és el que, Panyita? Què passa, brosquis? Com aneu, jabulanis? Bueno, xapa a la ràdio, tu. Sóc en Pep, ell és en Marc, darrere la càmera tenim en Jan, l'Ot, el Bru, en Mic, l'Eva i la Jana, la colla Pessigolla, la clica que pica, la basca que rasca, la trupe de Guadalupe, tu. I això és xapa la ràdio. Però com hem fitxat Pericat, ara ens diem... xapa a la ràdio. Bravo. Avui amb una convidada de Luxèrrim, una convidada ben Gucci, una autèntica Xori Castro, una convidada VIP, very important Pibarda, Berta Roca, influencer, filmmaker, lifestyler, però sobretot materonina. Què tal, com estàs? Estàs flexi? M'encanta, estic flexi. Estàs swerving? Yeah. Tens ice? Tens ice aquí, penjant. Home, jo ice els hi veig. Wow. Sí, ice. Ice també, perquè tens un penjoll aquí guapo, eh? Sí, és de plata bona. És bastant tous. Escolta'm, Mataró o Barcelona? Mataró, per descomptat, sempre Mataró. Perquè què té Mataró que no té Barcelona? Catalans. Oh! Bé! Va, passadeta. Això està bastant flexi per la teva part, la veritat. Escolta'm, t'has pogut independitzar recentment. Està com molt bacano, això, no? Com portes el fet... M'encanta! Com portes el fet de formar part de l'1% de joves que pot viure sola sense declarar-se en bancarrota? Està bastant flexi, tio. Sí, això va ser per quan era jove que treballava a la ràdio, perquè si no, ni de conya, xaval. Ni de conya tindria una casa, jo. Està bastant impossible, bro. Escolta'm, i el més important, com portes això de fer podcast al pis parlant tu sola sense embogir i posar a escriure, si posat a escriure SOS a les parets amb la teva pròpia caca? La veritat... Com ho fas? Perquè, bro, la teva salut mental és com molt heavy. Sí, xaval, o sigui... No
m'he embogit d'en... Bueno, una mica només, però ja és la pràctica, ja és la pràctica, ja no se'm nota. Com diria la Muixca, t'has loca? Muy loca, muy loca. Toi. Toi muy loca. Escolta'm una cosa, quina és la pitjor red flag que pot tenir algú a un perfil de Tinder? Pot ser que sigui... Tinc un podcast amb els meus amics. Ai, no, no, jo és que sóc de... A mi m'ha de donar igual que un noi tingui podcast. No és una red flag, eh? No, per mi no. Però imagina que parlen, jo què sé, de criptomonedes o algo. És molt heavy, eh? Vale, això sí, però sí. Si és un podcast com el vostre, per dir alguna cosa... Ah, mira, mira, mira. Molt no, bé, molt pobrets. Bé. No, xapa la ràdio, al final té un prestigi, no? Saps què vull? Estem de construir. Se m'està oblidant l'accent gironí que no sé fer. Escolta'm, escolta'm una cosa. Berta Roca, Berti pels amics, diverti vídeos pels íntims. Escolta'm una cosa. Has participat en diferents actes com ara la taula rodona de la Setmana del Talent Audiovisual al CCCB sobre creadors de plataformes, cosa que em porta a preguntar-te. Patates normals o patates deluxe? Deluxe sempre. Ben fet, ben triat, ben triat. Les patates deluxe són les més flexis. Ben, ben fet, ben fet. Què cony vol dir flexis? Està flexi, és com està swerving. Està Gucci. No, no preguntis. És com està flexi. Has de deixar-ho fluir. Però l'important, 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 salsa barbacoa o sour cream? Ah, les odio les dues, jo sense salsa, sense les patates. Sense salsa, però se quedes tot sec, tio. No, no. Tot heavy, tio. Tot sec. És molt heavy, és tot sec i tot dry. Escolta, de l'1 al 10, quan voldries presentar un programa a TV3, un late night o el que vulguis? Un 10. Genial. Tens algun projecte que es pugui dir? Vols dir alguna cosa al director? Digues alguna cosa al director de TV3. Us dic una cosa, jo ho vaig proposar, sisplau, em podeu donar un programa de TV3? I em van dir no. Bé. Per què això? Perquè ets jove? No, perquè ja en tenien molt vista. M'ho van dir així, tal qual. Uau, uau. Però altra gent a la ràdio i a la tele no està tan vista, però bueno. Això no és gens flexi. Escolta'm, sister of a down. Els adolescents del cau o la plantilla de TV3? Qui creus que folla més entre si? Uf, dificilíssim, eh? Aquesta és l'última hora, eh? Uau, segueixo dient als adolescents del cau. Bé. Vale, vale. Última cosa que preguntaré. L'últim cop que vas venir al nostre podcast vas dir literal, no crissejadament, que en realitat a ningú li agradava la cervesa perquè és impossible que el sabor de la cervesa agradi a algú. Tanco cometes flexis. T'han tornat a trucar els d'Estrella o què, bro? Mai més, bro. Mai més? Mai més, bro. No trucaran ni per l'Adam Lemon ni res? Res de res. La vaig cagar molt dient això. Ni per la Freedom. No, que no m'agrada el sabor a cervesa, més igual que no tingui alcohol. Veus? Bueno, en tot doncs, cas, i vaig dir això no i em van dir mai més. Què creus que amaga el senyor Dam darrere tota la pasta que dona influencers? Què amaga? No amaga res, però jo l'entenc. Tenen com un palumpa fent no cervesa. No seguirem regalant-li cervesa a una pava que diu obertament que no li agrada, jo ho entenc. Bueno, alguna altra cosa tindran segur. En tot cas, ja sabeu, com sempre, responeu la pregunta del dia als comments, si us agrada la cervesa o no. Deixeu un like, seguiu-nos, doneu-li la campaneta i feu una tomarella invertida si us mola el contingut. I per cert, la pregunta del dia està patrocinada per Estrella Damm. Així que, brosquis, obrim una llauneta a la teva salut. Tu també, Berta. Has de beure per contracte, has de beure. Vale, bueno. Vale? I anem amb el següent podcast. The Wild Project. Què tal, feres? Què tal, monstres? Com anem, cefalòpodes? Aquí el vostre home de confiança, Jordi Salvatge, per dir-vos el que els mitjans convencionals no volen que escoltis. Això és... The Wild Project. Un programa tan testosterònic, tan heterogeni, tan masculinístic, que he hagut de portar a la Berta Roca per t'acomiadar només perquè els meus bíceps no explotin i els meus pebrots puguin deixar de fregar-me les cuixes. Berta Roca, benvinguda! Ah! Què tal? Molt bé. Quina cosa del món consideraries obscena, Berta? Alguna cosa obscena? Tu. Obscena. Tens mentalitat de tauró, Berta? No. No tens mentalitat de tauró? Una mica, una mica. Però vius sola amb 21 anys. M'és igual. Això és de tenir money, de saber-lo gestionar. Ah, pensar que mentalitat de tauró volia dir... Menjar gent. Tot el dia pensant en guanyar més diners, guanyar més diners, guanyar més diners. Però ara et faré una pregunta senzilla. Et vols fer rica de la nit al dia, sí o no? No. No? I si et digués que sí? Vale, sí, vull fer rica. Vols saber com? Sí. Has invertit mai en criptomonedes? No. Has caigut mai en algun dels sortejos falsos del racó de l'Hipòlit? T'imagines? Seria heavy, eh? Seria molt heavy, no. Però has fet allò, el típic de donar-li com el DNI a algun dels teus col·legues per dir no, no, em regalen 10 euros i si tu li demanes el DNI a algú, a tu també et regalen 10 euros i li passes al següent? Has caigut mai en alguna cosa d'aquestes? No, en res. Mai de mai, eh? Mai. Ni amb el Shane. No, ni amb el Shane. Ni amb el Shane.
No tens mentalitat de tauró. El que preguntaria ara és un titular real d'un dels meus vídeos més recents, vale? Prefereixes no tenir sexe mai més o no tenir cames? No tenir sexe, mare meva. Però és sexe, eh? És igual. Imagina no poder utilitzar la teva polla. És tan poc masculinístic. No tenir sexe. En fi, molt heavy. Tens algun nom pels teus genitals? El meu es diu Piri, i això també ho he tret d'un vídeo real del Jordi Wild. No, no m'ho crec. No, t'ho juro. El diu digui, Piri, me quedo sin Piri. Digue'm que és veritat. Piri? Imagina que no utilitzo a Piri. Venidos a The Wild. Jo no anomeno de cap manera la meva vulva, la veritat. Cap nom, eh? No. En fi, molt heavy. En tot cas, el que farem ara és marxar, però no sense abans agrair al nostre patrocinador oficial, Estrella Damm Energy. L'única cervesa amb taurina, cafeïna i Viagra incorporada. Estrella Damm Energy. Perquè somiar... Per què somiar quan pots viure els teus somnis? Estrella Damm Energy. Té gust de xoriço i te la posa com un xoriço. Hola a tots. Què tal? Com esteu? Com bé sabreu, sóc la vostra influencer de fitness de referència, la Patti Jordan. Pobreta. Una influencer de Girona, ficada a Andorra. Però molts haureu notat el meu accent gironí, perquè no utilitzo el català ni per avisar la criada. Uah, que heavy. Avui, per si no pilleu això, és un programa que es diu Tot es mou. La presento jo. Uau. La Patti Jordan. En constant moviment i amb un somriure sempre, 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 carinyets. He fet tant exercici que tinc els músculs de la cara permanentment garrativats, com el velcro de les gorres que es posa el Quevedo. Avui teníem amb nosaltres una noia fit, una noia zen, Berta Roca. Què tal, com estàs? Una noia zen, m'ha encantat. Estic molt bé, Patrick. Ets zen? No. Ets fit? Sí. De l'1 al 10, com estàs de forma? 100. L'esquerra independentista i 10, la musca i la seva bessona malvada. Uau, 6 i mig. 6 i mig, és bona. És molt bona. Si, si vols pots pujar i baixar amb mi, vale? O no? No, però no, és prefereixo. Bastant poc fi per la teva part. Tens gestora o et fas tu mateixa les trimestrals? Tinc gestora. Quan fas les trimestrals, no penses, joder, en tot el que he pagat d'impostos em podria haver pillat un dúplex a Palamós amb aquesta pasta o què? No, no m'arriba. No, no t'arriba? No. T'es segura? Seguríssima. Això són com 3 anuncis d'Estrella Damm, eh? Més o paga? Menys. Bueno, no, no m'arriba. Bueno, venent les cerveses que et regalen també pots fer això. Bueno, sigues sempre, per ser honest ara, vale? Des del 2020, quants cops havies sentit el nom Patrick Jordan? M'estic cansant de debò. 154. De debò? Sí. Si... Per cert, saps que no es pronuncia Jordan, es pronuncia Jordan, es va queixar en una entrevista. Clar, perquè jo no mai parlo català. És una nyorda. Es diu Jordan. Vale. Patrick Jordan. Anem a estirar així, estirem així, cremem una miqueta els tríceps. Com a mi m'agradaria cremar la seu de l'agència tributària. Els impostos són un robatori, oi, Berta? Sí. Sí, són un robatori? Jo no ho crec, però bueno, sí. I lo de successions, què? Quan heretaràs? Oh, que fort el debat que va fer Twitter. Compte que l'Albert està en contra de l'impost de successions, eh? Com ho saps? Ho va dir Albert també. Perquè té terres. Ho va dir a Twitter. Bueno, vale. Catalunya seria millor si tota la sanitat fos privada, sí o no? No. Sanitat pública, eh? Jo és que sóc de mútua. Normal. Allà tracten bé, allà saps que tindran un bon tracte. Bueno, no, però la meva família, no, no. Doncs mira, estem tots allà dins. Jo t'entenc. I fins aquí la nostra rutina d'avui, carinyets. Una rutina patrocinada, com sempre, per Estrella Damm Energy. 0% de sucres, 100% de sabor, 200% de sucre. Era mentira, el sucre. Estrella Damm Energy, un desfibrilador de sabor a la teva boca. Hola, preciosos, què tal? Soc la Dulceida i estem a punt de tancar la marató de TV3 dedicada als nens i nenes de l'Àfrica! Perquè són feliços amb poc, però... I si tinguessin una miqueta més? Estic amb la meva estimada Berta Aroca. Berta, què tal? Com estàs? Molt bé, i tu, Dulceida? Quina il·lusió coneixes. Estic fantàstica. Tinc una veu radiant, com pots notar. Estic encantada. Sí. Accent de Badalona, tremendo. Escolta'm, Berta.
és, tu estaràs d'acord, el nostre deure com a influencers, no només donar visibilitat a les problemàtiques, sinó donar suport. Estem d'acord, eh? Absolutament. Per tant, atenta que és un gran moment. Estem a punt de llegir la xifra de recaptació total de la Marató i vull que la llegim plegats, Berta. Em fa molta il·lusió. Va. Ready? Sí. La Marató de TV3 pels nens i nenes de l'Àfrica ha recaudat... 18.326.266 likes! Sí! Gràcies, Catalunya! Són molts likes, sí. Gràcies al vostre granet de sorra, els negritos de l'Àfrica potser no tenen més esperança de vida, però tindran més caché. Mira, i per arrodonir-ho, jo, Aida Dulceida Domènech, em comprometo personalment a que cada nen de Burkina Faso rebi personalment les seves ulleres de sol Dulceida i el seu six-pack d'Estrella Damm! Pobre! Pot ser que estiguis buscant desesperadament que Estrella Damm es patrocini? Pot ser. No. Molt millor. Ja acabo, eh? Què passa, mi gente? Papi, vostè era el seu sis d'on penyeta rebussada. Estem al do! Estamos locas, Stacy. Esclar que sí. Hola, Berta. Quina poma ha fet això. Què passa, Loftis? Xenia Casado. Què passa? Què passa, Loftis? Què passa, Lara Croftis? Soc la Xenia Casado. I com algú de vosaltres em torni a dir a la meva esquena que les meves restes tenen pinta de fer pudor, me'n tallaré quatre, les lligaré i les utilitzaré com a soga per penjar-vos del sostre. Sí, estem al Loft. El programa Trendy, el programa que es lleja, el programa per a joves que competeix amb el consultori de la matinada de la COPE. Uau. Momentos. Ojo, atenció que TikTok, Berta, atenció, eh? Mira, ojo, ojo, atenció. Ojo, mira, eh? Uau, boníssim, eh? Uau! Era boníssim, no, Berta? Ha sigut com molt loco el que ha passat? No, perquè passa cada dia el Love. Ha sigut com loquíssim. No, no, no se n'ha assabentat ningú oient, però ha sigut loquíssim. Berta, això s'apropa al final. Quin greu. Oh. Oh! Però abans hem de fer un últim challenge. Les preguntes encadenades, d'acord? Jo et faig una pregunta, d'acord? Vale. I tu respons, i després me'n fas una altra. Vale. Okay? Començo jo. Per què creus que tots els tiktokers tenen un gat mort a sobre el cap? Tenen com tots el mateix pentinat, no? Sí, tio, no sé, és la moda. Vale, ara tu. T'he de fer la que està escrita? No, no, fes tu una. Ah, vale. 13 o Ibelki? Ibelki, perquè no sé qui... O sigui, sé que no és 13. Qui. No sé qui no són els dos, però sé que 13 és un capullo. Ok, molt ben dit, jo també. O sigui, Ibelki és la parella, oi? Sí. Vale, he triat B. Qui, escolta, escolta, Berta, una confessió. O sigui, quins lavabos estan més nets? Els de Catalunya Ràdio o els de RAC1? Perquè jo al de RAC1 vaig trobar un derrape de l'Opau de Pons. Mare meva, molt doncs fort, eh? Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio, ok, interessant. Vale, ara preguntes tu. Xenia Casado, creus que presentaries el Love si no tinguessis rastes? Uau, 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 quina preguntassa, no? Jo crec que sí, perquè a la Corpo tenen una llista de joves de 5 noms i no surten d'allà a vegades. Escolta'm, última pregunta ja, i acabem amb això. I per últim, després d'aquesta secció, pregunta genuïna. Em vols matar o em vols matar molt, Berta Roca? No ha sigut gens forta, no et vull matar. No, m'esperava molt més. Hòstia, doncs mira, crec que jo pensava que t'havia... Has anat a lo fàcil, a coses molt... No li farien, no sé. Vale, bueno, doncs mira, amb aquest anticlímax acabem la secció. Estic cansat, eh? El tret per la culata, eh? Anem amb la secció de l'Oriol, sisplau. La Rabassada, amb el Marc i l'Essan, l'Oriol Lapeira i l'Iniac i Sola. Si una cosa en sap la Berta Aroca és del marro, de l'art del xafardeig, de tafanejar, del safreig, del coti per coti, dels colabrons. Per això avui aprofitarem que ha vingut a la Rabassada per intentar extreure-li tota la informació possible sobre la plana major de les celebritats catalanes, és a dir, la gent a qui conviden al partit d'Estrella Damm. De molt fet, bé. Tu, Berta, hi vas anar aquest darrer any, si no estic equivocat. Sí, no? Va ser molt guai. És on es cou tot, no? Sí, allà és on vaig conèixer més gent. A veure, és que jo no vaig poder anar al Camp Nou. Oh, ja vaig anar al que van les noies del futbol femení. Vale. Sí. I res, va ser molt guai, hi ha bon rotllo de debò. Tots molt macos, molt simpàtics. I allà va ser on tinc el meu vídeo més viral. 1 milió de visites, 100.000 likes, amb la Maria i la Juliana. Vam ser virals aquell dia. Si és que Estrella, a banda de amb cervesa, et paga amb likes, tio. Fort, oi?
Clar, tio. Doncs aquí, en aquests partits, és on l'alta societat catalana es barreja. És una mica el palco del Liceu del segle XXI, la llotja de Santiago Bernabéu, però a Catalunya. És on els famosets fan els seus negocis, les seves orgies i totes les excentricitats típiques de gent important. Bueno, ja m'ho confirmaràs si això de les orgies és veritat. És mentida, ja t'ho dic. Llàstima. Si ets el partit d'Estrella Damm, al capdavall, ets algú rellevant i formes part de l'elit. Ets VIP, com diu Bad Bunny. Nosaltres, que excepte el Marc, som proletaris sense contactes ni capital social, no tenim forma d'assabentar-nos de tot això. Per aquest motiu, Berta, ara ens capbussarem en el nou programa del Cor Català, que ho està petant a tot arreu. Ja el coneixes, oi? Quin? El Loft. Sí. És broma, és broma, és broma. És conya, ah. M'he inventat jo, basant-me parcialment amb la cortelera del gran Alfons Arús que veia ma mare cada migdia i no em deixava veure el Simpson. Es titula El safareig. Ah, ah. Benvinguts al safareig, el programa que de tant marro et provoca mareig. Comencem l'interrogatori, Berta. Tu coincideixes amb l'alta esfera als esdeveniments d'Estrella Damm o, si més no, ets íntima de gent que sovinteja aquestes trobades. Sí. Explica'ns, hi ha algun famoset amb problemes d'alcoholisme? Sí. Ha dit que sí, eh? Ojo, ojo, sí. Ojo. Més d'un, de fet. Algú, segurament home, que es posi una mica pesadet quan abusa de la cervesa? Dona. Dona? Oh, oh, oh! Interessant, eh? Va, vinga, digues noms, no? No. Ah, oh. Però no vols fer el... Algú li han regalat massa Estrella Damm, no? Sí. No vols participar del safareig? No. Ah, en aquest cas no. Aviam, anem a fer una mica... algunes pistes. En plan, va anar a Massorrer? Sí. Bueno, però és que això és com no dir res. Ja, bueno, però, va anar tothom, el Massorrer, però... Jo no vaig anar. Jo no vaig anar. Hi ha primera i hi ha segona. O sigui... Bueno, pues el Marc no es pot passar amb la safareig. Tu estàs a tercera refef, o sigui, tranquil. Jo no estic ni a regional. Bueno, no sabem si cervesa, però el que segur que sabem és que els nanos de la Pong Gang són uns... o sigui, es foten uns bons pollastres i unes bones clenxes. Sí. Això confirmat per aquests dos nanos d'aquí que van coincidir presumptament amb gent de la Pong Gang. Presumptament fent cua la gent. En un lavabo? Presumptament en un lavabo, en un pis, presumptament d'una col·lega de la Quincy, presumptament. Presumptament. De 200 metres quadrats. Presumptament una cua de 10 metres de gent entrant al lavabo. Com i si que sortia amb el nas una mica emblanquinat, no? Era molt... No, amb el nas blanc no, però, bueno, estaven recollint mostres de pluja amb la mandíbula, saps el que vull dir? Sí, sí, sí. Però, si us sembla, parlem d'altres artistes del programa Urba Català, que, si més no, no hem pogut confirmar que prenguin substàncies estupefaents. Tu també coneixes l'Héctor Ballarín de l'Express, no? Saps de qui parlo? Del Bad Bunny de Vice, del Figa de Figaflaues... Ah, sí, el Pep! El Pep Velasco, i Uim Bigoti. Explica'ns, com li va la seva relació sentimental amb la Julieta? Ho van deixar fa molt de temps, ja. Oh! Se sabia. No, no! Home, ho sabíem, ho sabíem. És que per què treu Aurora, si no? Exacte. Ah, no? És... Bueno... És tot... No, no, aviam... És autodescriptiu, no? O sigui, és eren la parella de Catalunya, home. És que els no nostres pot ser reporters... això. Pues, sincerament, sí. No sé per què fas conya. A no, que no estic fent conya, que ho dic totalment en jo sèrio. Jo crec que fan molt bona parella. I uns temazos de l'hòstia, no? Jo, la cançó que està sonant de fons... És un temazo. Jo crec que va ser treure aquesta cançó i deixar-ho. Tot el que treu Figaflaues, no? Sí, jo crec que sí, però no ho sé. Tenen una producció de l'hòstia, però jo em pensava que era més com... un amor fugaz i no tant una relació. Doncs jo mira. Crec, jo no ho sé, eh? Parlarem d'això dilluns amb la Julieta, el Love, t'ho podreu escoltar. Ah, però falta. Jo crec que el que va passar realment és que havia de ser una cosa fugaz, i es però va agradar mica, no? Molt, va agradar molt i finalment van dir prou, fins aquí. I ara nostres... diu, tornem a començar, eh? Sí, tornem a començar. Sí, sí, sí. L'únic que sé és que els nostres reporters han pogut comprovar que fins i tot quan coincideixen en concerts ja no surten a cantar junts. Això és ja no que passa. És molt fort, clar. No, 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 jo crec que ja cada de bo estan afectats. El concert de la Mercè de la Musca va vindre la Julieta i els Figaflaues no van venir. Ah. Aquí... Però els Figaflaues... O sigui, perdó, o sigui, és que va venir tothom al concert de la Musca. Va anar la Julieta, va anar Detallets, va anar tothom en què ha fet col·labos, excepte Figaflaues. Però els Figaflaues tenien un bolo on era, a Santa Coloma. No, sí. Ah, és veritat. Al Prat. El Prat. Bueno. Tanto monta. Detallets també tenia un bolo després i van anar igual. La cosa és que tu imagina't, després de deixar-ho, haver de cantar a cada actuació una cançó, de fet dues, aquesta de Secret i la de... Quina altra? Quina altra? La de Mossego, no? Dedicada a la teva ex. Sí. Ah, o sigui, ha de ser i la Julieta? Fingir que estàs eufòric cantant una cançó? Ha de ser dur, no creieu? Bueno, i Xocolatina també la cantava la Julieta. Sí, sí, ha de ser dur. Ha de ser molt dur. Algunes fonts apunten que la Julieta ara estaria enamorada de la Nepo Nepo Baby Musca. Ja ho sabeu, doblement Nepo, perquè per part de pare i per part de germana, els Farelo són les Kardashian de Catalunya. Què, Berta, què en saps de la relació entre la Irma Farelo amb sa germana, l'espanyola Vangial? Algunes fonts apunten que de tant en tant l'Alba li diu hablament cristiano a la Musca. No en sé res, però jo crec que de debò tenen una relació normal i corrent i parlen català.
cosa que a mi això em posa molt feliç. Jo per variar, en el cas de la Batjal. Eh? Per variar una mica en el cas de la Batjal, també. Sí, no? Sí. Per entrenar una miqueta l'accent, perquè és veritat que l'accent... Fa patir, home, fa patir, però ella, bueno... Ella a vegades no, posa esforç. És el teu. Aquí hi ha alguna cosa, que és, tu veus com parla el pare... I, home, veus que, i veus que claríssimament el pare no és qui ha educat les filles, perquè aquí hi ha una transmissió generacional que s'ha trencat. Estava ocupat amb les novel·les. Eh? Segurament, segurament. Sí, sí. El que sí que m'ha arribat és que el recent treball Gel i el seu pare, el grandíssim actor de la premiada Com si fos ahir, amb 3 Emmys a millor sèrie, no és gaire bona. Ens ho pots confirmar? El que no és gaire bona? La relació entre Batgiel i el seu pare. Jo us he de confirmar, ja m'agradaria saber alguna cosa de la Batgiel. Tu ets del Maresme, vius al costat dels parells. Avui m'he trobat el pare de la Batgiel i no és ni conya. Avui, anant al meu carrer, ell baixava, sí, justament, però no li he preguntat. Podem confirmar que Eduard Farelo viu a Mataró? No, viu a Vilassar de Mar. Ah, i on te l'has trobat? Sí, en principi. Me l'he trobat al meu carrer, però jo crec que no viu al meu carrer, us imagineu? Potser ojo, sabeu masses coses, eh? Ja, no ho sé. Potser estan darrere d'alguna pista. No ho sé, no ho sé. Parlant de música, sabem que ets íntima amiga de la germana de la Rosalia? Us ho anava a dir ara, però dic, no siguis pesada. Wow. Molt amigues som. Jo he de dir que també sóc íntima amiga, perquè un dia me les vaig creuar al costat de Francesc Macià. Això no és broma? No és broma. A ella i a la Rosalia? I parlaven català. Home, clar. Bueno, que ho sabem tots, però... Clar, és el meu somni, això. La Rosalia wow. Segueix també el TikTok de la primera, per tant, és com si fossin col·legues directament. Sí. La Rosalia segueix a Som Eva. És molt heavy. És molt heavy, Marc. Jo només he de dir que vaig trepitjar el mateix terra que ella, o sigui que la meva connexió és bastant íntima. És primera font. Llavors tu, que ets tan amiga de la germana de la Rosalia, deus saber de primera mà, no?, com està la nostra Rosi després que el Raúl Alejandro, l'home folla terres, i ella ho hagin deixat, no? T'has explicat alguna coseta? No m'ha explicat res, però jo sé per fonts properes que la Rosalia està molt tranquil·la, més tranquil·la que mai, home, que l'únic que enyora és el sexe. Hola! Raúl Pollejandro. Però aviam, qui va deixar aquí? La Rosalia en Rau. Ah. I per segona vegada, perquè ja l'havia deixat. Oh. Van tornar perquè... Estem fent els afreig, perquè havien de treure un LP. Però és que tal qual. Van dir, fem com l'Aitana i en Miguel Bernardo, que és així. Oh! Aleshores van fer tota la premiere de Beso, tal, no sé què, no sé quantos, i després van dir que ja està, fins aquí. Que penseu fort. Que els famosos funcionen així. És no molt fort, és molt fort. És molt heavy. Nosaltres també sabem per fonts ben properes, l'Iñaki és amic del seu germà, que la Maria Vallespí està força ben posicionada econòmicament. Tu que ets amiga seva, saps quants zeros té el seu compte bancari? Més que tu? No ho sé. 100%, la mà al cor, no ho sé. No ho saps? No he gosat a preguntar. Però tu també vas bé de calés, no? Jo? Sí. Sí. Bueno, mira, ens confirma. Per haver-se ja pogut emancipar a l'àrea metropolitana, jo crec que hi és. Ha d'anar bastant bé de calés. Sí. Sí. Per això a Barcelona potser sí que no podries, no, emancipar-te tu sola. No, ni voldria, eh? Ah. Jo seria una infeliç aquí. La ciutat no és per tu, eh? No, perquè Mataró, com tothom sap, clar, és un poble. Quatre masies desperdigades. No ho sé. La gran manzana. Vam estar... Què es creu? Mireu, vam estar a punt d'independitzar-nos a Barcelona amb els companys de feina. Però amb un company de feina ens agradem una mica i vam dir, per si a cas, no ens independitzem junts. Vols dir això? Sort que no ho vam fer. Bueno, aquí deixa les seves impactants declaracions. El safreig, el que et provoca mareig. Va, anem a parlar de més gent del nostre Star System, exclusiva. Aquí, en aquest mateix casal on ara estem gravant, els senyors de Ginestar han tingut relacions sexoafectives. Bueno, però això... No em malinterpreteu, no em refereixo entre ells perquè són germans, seria una mica estrany. No, es queden en els petons. Sí, com tots deveu saber, el cantant de Ginestar, Pau Serra Solses, que viu aquí a Sant Andreu, manté una relació amb Laia Manzanar, és actriu de Merlí, sí, entre moltes altres sèries. Han estat aquí. Doncs aquí, en aquest casal... Aquests dos... Bueno, jo només sé que... S'ha fet un reenactment de Merlí, no? Sexoafectiva, un petó compta, no? Doncs ja està. Però com saps això, llavors? Mare meva, jo pensava que tenies fons d'alguna cosa més grossa. No, no, simplement que ens vas veure aquí. Jo un cop he vist... La Fuente, Miami, me lo confirmó. Tal qual. Bueno, però al final, de què va el loft? De què va el loft? De Miami me lo confirmó una mica. I què? Ah, però doncs almenys em vas donar alguna cosa. És això, que, el que sí que puc dir, que he vist la Júlia Serra Solses entrant amb el seu company, que és una persona d'aquí del barri, al lavabo d'aquí. Potser alguna cosa ha passat allà dins. No se sap, només ho saben. Per aguantar-li el bolso. Ginestar mou entorn a la prosperitat, tio. No hi hauria Ginestar sense prosper. El que és segur és que els DMs d'aquesta gent deuen anar que treuen foc. Perquè ja sabeu com molts famosos ajuntarien entre digitals. Sabeu qui també enviava molts MDs, sobretot a menors? Exacte, Long Li Shui. El seu mòbil treia fum.
Prou de seriosa, Berta. Hi ha corporativisme dintre de Star System català per encobrir o no denunciar certes actituds així, diguem-ne, reprobables? Sí. I per què va tornar? Per què va tornar? Per què va tornar després de, del que va sortir? Perquè hi va haver un moment que va parar un parell de mesos i després va tornar a fer el Twitch d'Eufòria, el que feia Eufòria, sense que ningú digués: ei, què passa? Jo només diré que els amics més propers d'ell li van dir: Long, no tornis, perquè estàs millor darrere de les càmeres. Però ell és el que li fa feliç i al final s'havia de guanyar la vida d'alguna manera, i ell treballa al restaurant de la seva família, però tot i així, doncs ara jo crec que està tornant mica en mica. Crec que tots estem d'acord amb que va demanar perdó malament i tard, o sigui, la va cagar fent allò, i ara, doncs no ho sé, no fa mal a ningú, ara. Ara. Parlant... És que a mi em fa molta pena. Parlant d'MDs, molts d'alguna forma hem estat testimonis de la forma de fer d'alguns grups de l'escena musical catalana, sense dir noms, però alguns creats arran de la pandèmia. Qui deu ser? De qui estàvem parlant? No ho sé, però... Creats arran de la pandèmia? Deuen ser gent que no els hi ha de sortir gaire. Es queden a casa. No. Sí, podria ser que el nom anés per aquí. Sí. Però bueno, ens desviem del tema i em diuen per l'orellera que, per ordre de la Corpo, el programa queda clausurat indefinidament. Així que fins la propera, Safaregers! Està molt bé, està molt bé. La veritat és que s'ha fet safareig bastant. Home, ens ha explicat moltíssimes coses, eh? Perdona, jo que havien trencat el Pep i la Julieta m'ha trencat el cor moltíssim, però això no, ja se sabia, ja se sabia. Sí, no. O sigui, realment, Iñaki... Oh, jo no ho sabia. No estàs gaire crissejat, eh? No estic crissejat al món català. El que està crissejat és aquest programa que tot just ara acabem. Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi, aquest primer episodi de la segona temporada de La Rebassada. Què t'ha semblat el programa, Berta? Bé, una mica sec, no? Molt bé, nois. Ui, que no el convidarem més, eh? Ja està, editarem el tall del bé i ja està. Gràcies a tu, has passat bé, has estat a gust. Que sí, que m'he passat molt bé. Esperem que no t'hagis sentit gaire atacada en cap moment, no era la nostra intenció. No patiu. Només una miqueta. Lo just perquè no marxi a mitja programa. Exacte. Moltíssimes gràcies al Casal de Joves de la Prosperitat per cedir-nos aquest espai, per gravar el podcast, i a tots i a totes vosaltres per escoltar-nos. Recordeu sobretot de seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres. També agraïments al Sai Carles Andreu, els vins que tothom veu. No sé què més dir. El proper cop, ja ho farem amb vi blanc i traurem les copes, i si de cas, doncs les veurem aquí en directe. Senyor Andreu de Carles Andreu, volem més vi blanc del seu, està molt bo. En tot cas, amics i amigues, ens veiem la setmana que ve per tornar a fer un tom per La Rebassada i solucionar un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita però cofolla societat. Atenció, setmana que ve, no d'aquí dues setmanes, setmana que ve. Anem molt enfeinats últimament. Apunteu-vos-ho, fins aleshores, adeu-siau. La Rebassada, el podcast que es passa da franada.